Hola, bona tarda a tothom. Avui és la segona de les sessions tècniques d'aquest 2024 i tot just abans de començar voldríem fer un agraïment, agraïment i despedida en el seu nom de la Palmira Borràs, que ha iniciat un nou projecte personal i ha estat qui ha liderat durant tots els darrers anys la direcció de l'àrea associativa i, simultàniament, aprofitar per donar-li la benvinguda a la Noemí Pou, que és la persona que ara, diguem-ne, ha agafat el relleu. En aquest sentit, des de la Comissió d'Atenció Intermèdia i, en aquest cas, des de les sessions tècniques d'aquest 2024, sí que voldríem donar-te la benvinguda. ¿Vale? Jo ara només diré que Noemí us presentarà. La xerrada d'avui crec que oferirà moltes preguntes i algunes iniciatives que poden ser d'ajuda en el desenvolupament de l'organització i planificació de serveis i per això, pues, en aquest cas, comptem amb el suport de Noemí i amb la presència d'un geriatre de prestigi, que és el doctor García Navarro, i després amb la participació del doctor Mascaró, de l'Helena Camell i del doctor Espaulella. Bona tarda a tots i li deixo la paraula a la Noemí Pou. Moltes gràcies, Benito, per aquesta introducció. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí presents i els que us heu connectat. Molt contenta de veure l'atracció que tenen aquestes sessions tècniques. Hi ha 200 persones inscrites, majoritàriament connectades, però també unes quantes aquí presents. I també perquè el tema és un tema d'interès. La geriatria avui dia doncs, està a l'ordre del dia. El que passa a la comunitat té molt a veure amb la geriatria. I és per això doncs, que quan parlem, no, de temes doncs, que ens interessen, l'atracció que pot tenir una sessió doncs, és molt més alta. A més, doncs, tenim, com deia en Benito, no, tenim ponents doncs, que tenen una talla i un coneixement, no, sobre el tema doncs, que penso que pot fer que això sigui superinteressant. En José Augusto ens donarà una mirada més des del punt de vista de l'estratègia i en Joan Espaulella, en Jordi Mascaró i l'Helena Camell ho faran més des d'un punt de vista doncs, pràctic, des d'un punt de vista de l'experiència. Us animo a tots els que esteu aquí a preguntar, a participar del debat, perquè d'aquesta manera tot plegat pot ser molt més constructiu. I ara, doncs, en Benito, que també és un gran geriatre, que porta, és el responsable de l'atenció intermèdia, ho dic per si algú no el coneix, ja sé que la majoria el coneixeu, però és el responsable de l'atenció intermèdia del Consorci Sanitari Integral i porta la comissió d'atenció intermèdia d'aquí del Consorci de Salut i que, a més, una cosa que no ha dit gaire, però que és el president del Comitè d'Ètica Assistencial des de no fa gaire, també del Consorci Sanitari Integral. Crec que és un càrrec, no? Una cosa que té un pes específic molt important en la seva trajectòria, farà de moderador d'aquesta taula. El seu focus com a geriatre, com ens explicava ell, està posat sobretot en el que és el final de vida no oncològic i en l'adequació l'adequació terapèutica. I a més en la planificació territorial dels serveis de geriatria. Per tant, vull dir, diguéssim que té molt clar, no, quins són aquests objectius com a geriatre, no, que ell es marca i que voldria transmetre. No m'allargo més. Aquí ho tens, tot teu, moderador, i felicitats per totes aquestes sessions que esteu fent al voltant de l'atenció intermèdia, també. Gràcies, Noemí. No vull consumir temps. Únicament el que sí que volia comentar és la importància o l'èmfasi que hem volgut fer en el sentit d'agafar tres models territorials
Hem de disculpar a la doctora Mireia Mascaró, que no es troba bé, i un altre Mascaró farà les seves vegades, però sobretot la idea ha estat agafar un model molt imbrincat en Barcelona ciutat, amb tots els condicionants que això té de cor de l'àrea metropolitana, un altre més, diguem-ne, mixta urbà-rural i un altre com el model d'Osona perquè està més evolucionat i perquè han sabut donar una resposta a algunes necessitats. La idea, sobretot, és, i aquí entra, diguem-ne, les reflexions que farà el doctor García Navarro des de les relacions de la patronal i del CatSalut, quina cap a on es veu que ens hem d'organitzar i prioritàriament ja no en clau de centre o d'unitat, sinó en clau territorial. Hem d'anar cercant els resultats en salut en clau poblacional i a partir d'aquí jo crec que la paraula la tenen ells. L'ordre d'intervenció serà en primer lloc el doctor García Navarro, després farem el doctor Mascaró, després l'Helena Camell i després el doctor Espaulella. Moltes gràcies a tots. Bona tarda a tothom. Gràcies per venir a aquesta sessió tècnica, especialment als companys que tinc a la taula. I també gràcies a tots els que us heu pogut desplaçar i als que esteu online. No? Jo, sobretot, parlaré de conceptes, de conceptes de planificació, perquè les experiències pràctiques les posaran ells. No? I també us intentaré transmetre que això és un moviment que s'està iniciant en aquest moment des del Departament de Salut i del CatSalut, i per tant, jo crec que el fet de que la geriatria ja ha començat a fer aquest moviment és un tema realment important. No? És un detall que ens situa com una especialitat capdavantera i moderna en la provisió de serveis sanitaris. Mireu, també us anticipo que si me dedico que a les 3:30 marxo és perquè tinc un altre compromís, no és que m'estigui avorrint el que estigui parlant en aquell moment. ¿Vale? Mireu, l'organització en territoris territorials de l'atenció geriàtrica no altera, ja sabeu que no altera, l'organització de serveis de geriatria que tenim ara. Els principis bàsics continuen estant els mateixos, que ja sabeu els que són, que són bàsicament esos que teniu aquí, si me va el passador, si no. Deixa'm el teclau. Deixa'm el teclau. Mireu, de tota manera, lo passo ràpid, perquè els coneixeu tots. Són, primer de tot, nosaltres volem que la persona gran tingui una bona qualitat de vida i estigui controlada a casa, que no vagi a l'hospital, si va, que vagi només en el cas necessari, i sobretot també que no acabi en una residència de gent gran. Val? Per tant, la gent gran malalta, nosaltres no volem que faci aquest camí, que això ho assenyalo en vermell, sinó aquest altre camí. I tots els dispositius d'atenció geriàtrica el que volen són tres coses. I l'organització territorial de serveis també. Una de les coses és que la gent gran malalta no vingui a l'hospital. L'altra és que si ve, no passi. I la tercera és que si passa, se marxi ràpid. Doncs això continua sent vàlid en els serveis territorials de geriatria. Però aquests serveis se comencen a organitzar en un context en el qual jo crec que n'hi ha signes que poden ser preocupants, no? En el sistema sanitari, que jo me preocupen molt. No? Per exemple, tenim cada vegada més gent gran, més vells, per cert, molts d'ells en mans equivocades, perquè no estan en mans de veritables especialistes en geriatria, metges, infermeres i d'altres especialitats. Tenim cada vegada una farmàcia molt cara, que ens amenaça molt els pressupostos i que, a més, ara tindrem precisament en algunes malalties molt prevalents en gent gran una arribada de nous fàrmacs, no? Està molt bé perquè curen, però també han d'encabir-se dintre d'un pressupost públic. Tercer, tenim ciutadans molt exigents
les expectatives generades, no? Ara, jo crec que tenen raó. Mireu, aquestes són les últimes dades del CatSalut de fa 5 dies. Tenim 147.000 persones esperant consulta d'un especialista. Però bé, no sé si és que són exigents o el que estan demanant realment és el que se necessita, no? És una mica més d'agilitat, no? I després hem de també tenir en compte un tema important, i és que tenim una manca de professionals. Almenys en els estàndards i en els ràtios que nosaltres hem posat al damunt de la taula en els darrers 10 anys. Una altra cosa és que se puguin fer lectures diferents. ¿Vale? I en aquest context, jo crec que hem de reorientar el sistema sanitari i hem de començar a activar-lo i hem de començar a modernitzar-lo i hem de començar a fer el canvi que han fet altres organitzacions fa temps. Si vosaltres us poseu en una organització capdavantera com era el Futbol Club Barcelona, fa 30 anys, el que teníem era un jugador com l'Asensi, magnífic. Però mireu el que tenia el Barcelona, el Barça, fa 3 anys. El canvi és brutal. El canvi és molta més preparació física, molta més disciplina i professionalitat, una nova visió de joc i, a més, orientació a resultats i al públic. Ara, la pregunta és, escolta, nosaltres com a geriatres, què volem ser? Volem continuar sent l'Asensi? A lo millor el doctor Mascaró sí, que és un clàssic. O volem ser el Messi? I això què significa? Significa que hem d'anar a potenciar-nos, a tensionar-nos, a tenir més disciplina i a tenir més gana, més per poder guanyar la partida. Això és un tema important. I estem en disposició de... Sí, clar que estem en disposició de... No ho dic només jo, el Morley també ho diu. El Morley diu, escolti, miri, realment els geriatres són... Però si vostè és geriatra, allà on més se necessita, que és on més dificultat té el sistema sanitari. Ho torno a dir. Però si vostè, el geriatra i l'infermera de geriatria, allà on més lo necessita el sistema sanitari. Perquè és on s'han de prendre les decisions encertades o equivocades. Per tant, en un servei d'urgències han d'estar. Jo ho lamento. Hauran de posar-se les piles i baixar al servei d'urgències, que ja sé que no a tothom l'agrada, però han d'estar. Perquè aquí se prenen decisions bàsiques per la vida d'una persona. Ingressar-la, no ingressar-la, fer una intervenció molt intensa o no. Han d'estar en un tas d'aguts agafant el pitjor des del punt de vista de complexitat de diagnòstic i complexitat de pronòstic que no hi hagi un hospital d'aguts. Han d'estar mirant juntament amb el cardiòleg si un senyor necessita una vàlvula cardíaca o no. Han d'estar amb un oncòleg mirant si necessita o no un tractament d'oncologia. I el que és més important, han d'estar contenint de forma adequada, per tant, amb qualitat, a les persones al domicili. I això vol dir treball col·laboratiu amb atenció primària. I això vol dir estar en el moment de la crisi. I ahí és on se necessita el geriatre, perquè el geriatre és un superespecialista en temes molt complexes. I per tant, jo crec que aquí hem de deixar-lo clar. Tenim una figura que és clau per poder fer front a aquestes dificultats del sistema sanitari. Per últim, també pensar una cosa. Tenim un sistema sanitari que hem de dir-li a la gent que l'està governant que canviï una mica i que comenci a fer coses diferents, perquè no està enfocat a la salut. Està enfocat a fer activitats. Això que tenim aquí és el contracte del 2022 d'un hospital universitari que té servei de geriatria. I mireu el que se li contracta. Número d'altes, número d'urgències, número d'hospitals de dia. Algun dia contractarà qualitat de vida? I la pagarà? Control del dolor i la pagarà? Desnutrició i no pagarà. O continuem fent l'activitat. Si te vas als socis sanitaris, el mateix, però que en lloc d'altes contractem estades i activitat. I aquí també hem de començar a reorientar-lo, perquè si no, no guanyarem la partida de serveis territorials, perquè se tracta de posar en marxa i en comú hospitals que donen diferents interessos i diferents graus d'activitat i de finançament. Per tant, això són dificultats que haurem de fer. Però jo insisteixo, la geriatria crec que pot ser una taula de salvació,
perquè la geriatria ja sabeu que està centrada en donar valor a la persona amb una visió molt àmplia, fa detecció i maneig de problemes molt més enllà de la medicina clàssica, afortunadament, té en compte tot el cicle d'evolució del problema, a més, considera el pronòstic i intenta sempre evitar duplicitats i intervencions innecessàries. I ara us faig una pregunta. Els serveis territorials de geriatria han vingut aquí per tot això? I per fer tot això? Sí. Però la principal empenta que ens ha posat en marxa és aquesta d'aquí. Tenim en aquest moment dificultats reals per garantir una atenció de qualitat elevada a tot el territori. I si volem conservar la equitat, la seguretat, la qualitat i la satisfacció de la ciutadania, hem de començar a treballar no en hospitals, sinó en xarxes d'hospitals o entre hospitals o coordinadament entre diferents serveis. I la podem fer? Clar que la podem fer. Ara tenim sistemes d'informació, ara tenim bons mitjans de comunicació per carretera, sense cap problema, i a més tenim el problema al damunt de la taula, que és un envelliment de la població mal ubicada en especialitats que no toquen. Per tant, els serveis de geriatria territorials venen a fer el que sempre, però aborden les circumstàncies de l'entorn, que són molt greus en aquest moment, i intenten mantenir la qualitat en un nivell molt alt, com estem dient. Mireu, si nosaltres una àrea sanitària la podem repartir en diferents tipus d'activitat, jo diria que la gran majoria de la població té una malaltia molt lleu i, per tant, és candidata, que és el que tenia aquí a baix d'aquest triangle, d'aquesta piràmide, això està en mans d'atenció primària majoritàriament. No? Ni una part de població que té ja malaltia crònica interactiva, que té malaltia aguda també intercurrent o aguda nova, que necessita ja serveis de base hospitalària en hospitals bàsics i en hospitals de referència. I llavors hi ha una molt petita quantitat de població que necessita terciarisme, hospitals d'alt nivell. Val? Més o menys el 85% de la població podria estar ben atesa en un hospital bàsic, el 13% en un hospital de referència i el 3-4% en un hospital terciari. Això és un detall molt important. Per què? Perquè si tu organitzes territorialment, has d'intentar, i així l'estem intentant fer el CatSalut, i l'hauríem de mirar també si territorialment ben geriatria no es quadra o no, veure que n'hi ha eixos de fluxes de població. I per tant, tu pots tenir en un eix la cobertura bàsica en els hospitals bàsics que tinguis, una cobertura de referència i llavors un terciarisme clarament identificat. ¿Vale? I encabir aquí dins el servei territorial de geriatria. Allí se poden fer moltes, en esos d'hospitals i de serveis, se poden fer molts tipus de coordinació i d'unió entre serveis. Bàsicament aquí a Catalunya n'hi ha tres, el que diem el servei territorial, que és el que nosaltres abordarem ara, per tant, un servei de geriatria en diversos hospitals, un únic servei en diversos hospitals, una unitat funcional, que són dos serveis o dues especialitats diferents que treballen a més del mateix hospital o entre hospitals per patologies molt prevalents, per exemple, cirurgians, ginecòlegs o oncòlegs que tracten càncer de mama, per exemple. I un tercer, que és una prestació de servei, que és un somni que tant de bo algun dia lo veiéssim aquí a Catalunya, que seria que un hospital de tercer nivell se desplaça a un de segon nivell o de més bàsic amb especialistes molt ben formats a fer l'atenció, val? A fer-la més de proximitat. No? Nosaltres, bàsicament, estarem treballant aquí en la primera part, la part de serveis territorials de geriatria. I què espero que ens comentin els ponents que venim aquí a la taula? Pues que ens comentin com l'han organitzat. No? Primer de tot, quin abast territorial estan fent servir, que segur que no ho diran. Segon, quina és la cartera de serveis que tenen. Tercer, quin és el model organitzatiu que tenen? És un servei clàssic, és un servei diferenciat, són dos caps de servei, és un departament. Quart, quina és la definició del model de govern de servei? Qui mana ahí? El gerent d'aquest hospital, el d'aquest hospital, el d'aquest hospital, el d'aquest? Això és molt important, eh? Penseu que dos caps de servei barallats són perillosos, però dos gerents barallats són una cosa de por, eh? Per tant,
Quin és aquest model? Per cert, en aquest model també està la gent de la comunitat, s'ha de la gent de la primària o no? Està l'autoritat local o no? Com se contracta el servei i com se paga? Això és un tema bàsic. Això no us l'oblideu mai, com se contracta el servei, com se paga i com s'avalua, quines dades estan seguint i com fan el seguiment. Estan mesurant només ingressos a urgències, estan mesurant ingressos a l'hospital, mortalitat, no s'atrevim també a mesurar satisfacció de qualitat de vida, experiència de pacient, resultats més de resultat final. No? Dins d'un context sempre has de tenir un sistema d'informació únic i has de tenir els professionals amb formació i informació i funcionant entre ells per poder treballar. Jo crec que té una sèrie d'avantatges en el que es presentarà ara, que ja veureu. Una avantatge és que és un model assistencial únic en diversos hospitals, i per tant no tens diferències. No diguis, no, és que l'atenció geriàtrica aquí és diferent aquí perquè és pitjor o millor. És un model assistencial únic. Segon, una optimització molt important de recursos físics. Val? No vas fent ampliacions, sinó que pots jugar entre diferents hospitals. Tercer, per al servei és millor. Per què? Perquè té més pacients i com que té més pacients pot fer més recerca i com que té més pacients i pot fer més recerca també pot tenir més coneixement i atraure més professionals. I per últim, els equips són més grans i més atractius, no? I per tant, és més fàcil que a un gran servei de geriatria territorial puguis contractar a un nou metge o una nova infermera que no a un hospital aïllat de Catalunya que no té tota la cartera de serveis o projectes de recerca i docència. No? També té barreres. Primer, convèncer a pacients i famílies i alcaldes. Clar, perquè si resulta que en el hospital has de deixar de fer convalescència per passar-la a fer-la tota a un altre lloc, o has de deixar de fer aguts per passar-la tota a un altre lloc, doncs això has de convèncer. A la gent has de pactar-lo. Segon, jo crec que és important reorientar, canviar els incentius del sistema. En la CPR és la contraprestació per resultats. Si nosaltres continuem pagant un 5% de la part variable d'una unitat de rehabilitació geriàtrica a una convalescència, en funció de los 45 dies més o menys d'estar ingressat o 30 dies més o menys, no estem fent res. No estem fent res. Hem de començar a construir indicadors territorials. Salut. Tercer, la legislació laboral que tenim està pensada per un únic centre de treball. D'això l'hem de tenir clar. És a dir, que vendrà el de recursos humans i ens dirà, escolti, no, és que no puc mandar-lo allà perquè això és prestamisme laboral i perquè no sé què i perquè no sé quantes. No? Això no s'han d'ajudar, la gent de recursos humans. El sistema de pagament és per centres, és per entitats i no per territoris. I s'ha de començar a avançar cap a un sistema de pagament per territoris. I dos mejos, ¿tú estàs parlant d'un sistema de pagament per càpita? Sí. Estàs pagant un sistema de pagament per càpita? Sí. Si voleu, com a molt, un bundle payment, un pagament per episodi, que també podria ajudar. Però no un pagament fraccionat per altes, per activitat, per cada hospital. Perquè això és molt dificultós, després per la gent que fa la gestió. No? Important, treballar molt l'actitud, la cultura, la visió que tenen els professionals. Han de deixar de pertànyer a l'Hospital de Sant Pau. Ara ja pertànyer a l'Hospital de Sant Pau i el 2 de maig. Això és un tema molt important. Això és molt fàcil quan vas d'un hospital petit a un hospital gran, d'un hospital molt poc tecnificat a un de més tecnificat, d'un hospital normal a un hospital universitari. Això és molt fàcil, però al revés no és tan fàcil. I això s'ha de començar a treballar. I, a més, és necessari que n'hi hagi lideratges clínics clars. I permeteu-me que torni a dir per què la geriatria. Primer, perquè no és necessari una inversió cara. Si tu has de desplegar radioteràpia, has d'invertir molt. Si has de desplegar quiròfans complicadíssims, has d'invertir molt. Però en geriatria has d'invertir poc. Segon, és l'especialitat més orientada a la persona, es torna a dir. Es preocupa per el cicle global d'atenció i, per tant, veuràs aquesta sensibilitat al centre que vagis a posar el servei.
Jo crec que, a més, és molt important que actuem en diversos nivells assistencials, unitat d'aguts, unitat de convalescència, unitat de subaguts, atenció domiciliària, que també tenim a través de les equips que tenim de geriatria i de cures paliatives, i no estem molt acostumats des del començament, des que som molt petits, des que comencem en l'especialitat, a treballar en equip, a treballar entre diferents disciplines, no? I això afavoreix molt aquest canvi. Alguna reflexió, simplement. La primària que fem. També espero que ens diguin alguna cosa que facin en la primària, els serveis territorials. Perquè mireu que la primària s'acumula, fonamentalment, l'alta morbiditat en primària s'acumula en gent pobre i en gent gran. Segona cosa, en les residències que fem. En les residències que fem, perquè què aplicarem el pla que s'ha aprovat recentment en el Departament de Salut que no incorpora a l'atenció intermèdia ni a l'atenció hospitalària? No sé si l'heu tingut oportunitat de llegir. Creo que hay experiències exitoses com aquesta, que està publicada des de fa 5 anys en 4 grans residències al sud de Londres, on hi ha una col·laboració del medi d'atenció primària amb el geriatre hospitalari, fent formació al personal que anirà a la residència i fent un pas ràpid a geriatria quan és necessari, un fast track ràpid a geriatria, que té uns resultats espectaculars. Per exemple, una reducció del 50% en dies d'ingrés per via d'urgències. O una reducció similar del cost d'hospitalització. Aquesta experiència, que és una experiència avaluada, és una experiència exitosa, no s'ha incorporat a la planificació que tenim ara d'atenció integrada a les residències de gent gran. I ja simplement recordar-vos un tema important, que és que heu d'incorporar també al món local, al món que no és ni sanitari ni social en el sentit de prestació de serveis, sinó el que detecta el risc, el que és capaç d'actuar en el risc. I això s'ha d'acabar incorporant, no? El primer estudi que es fa, metanàlisi i revisió sistemàtica de solitud no volguda, que se fa i se publica al món el 2015, on està mostrant una tendència claríssima d'un increment de fins a un 30% de mortalitat prematura en les persones amb solitud no volguda. I això a la llarga l'haureu d'incorporar també, si mireu amb òptica territorial. I no només el que feu és posar en contacte a dos hospitals. Per tant, el territori és el territori, són els hospitals. El territori també té primària i el territori també té altres determinats socials de salut que s'han d'abordar. I llavors dius, escolta'm, aquí on poso jo la geriatria? Bé, jo crec que és fàcil, no? Aquí jo posaria les serveis de geriatria en totes les especialitats i a tots els nivells assistencials. I aquí, en els grans de terciarisme, intentaria anar a els llocs complicats que tenen, que són les UGAs, les urgències i les unitats funcionals on se prenen decisions complicades. Ortogeriatria, oncogeriatria i cardiogeriatria, de moment, que han demostrat que tenen una alta efectivitat i són molt eficients. I per la reflexió, només, mireu, si un senyor de 85 anys se reaguditza i ingressa a un hospital d'aguts, aquest mateix senyor, el mateix senyor, l'Hospital Comarcal de Mora d'Ebre estaria finançat amb 1.723 euros, el Medicens Brull 2.182 i l'Hospital Clínic 3.166, de Sant Pau Igual. Això s'ha de posar en un punt. Si no s'ha posat en un punt, pot ser un freno important per el desenvolupament territorial de serveis clínics. I us ho dic perquè la situació està així i hem de tenir-la present. D'acord? Bueno, espero que ens ofereixin llum els nostres ponents a les qüestions que hem posat al damunt de la taula, que segur que ho faran. Si necessito qualsevol comentari, aquí teniu. Ara jo dono pas al doctor Jordi Mascaró. Jordi Mascaró és un bon conegut, i és una cosa molt apreciat. Treballa a Sant Pau, és cap de Servei de Geriatria de Sant Pau, cap de director de Servei de la Unitat de Geriatria de Sant Pau, que són 13 staff de geriatra, amb els residents, i a més és un bon pare, perquè com que la seva filla, que era la que anava aquí a parlar, està malalta avui, ha dit, ja no faig jo per deixar el pavelló. Jordi, quan vulguis. Moltes gràcies.
Funciona? És per aquí, no? Per la dreta, no? Sí. Bueno, moltes gràcies. Sí, sí, m'ha tocat. Jo avui venia d'assistent i aquest matí he canviat d'assistent a ponent. Intentaré respondre algunes preguntes que ha fet el José Augusto, també amic, des de fa molts anys, i crec que algunes sí que les podré respondre. Aquest serà el guió de la xerrada que farem. Parlem una mica de l'AIS, territorialitat, dispositius que tenim al territori, història de les sugues, circuits i dades, efecte papallona i línies de futur. L'AIS dreta, o l'AGA dreta, és una de les quatre àrees d'integrals sanitàries que té Barcelona. I és l'Eixample dret, ja fa barris com Gràcia, Guinardó, i té uns 400.000 habitants. Exactament, el 2023 tenia 420.000 habitants. I té dos hospitals aguts. Bàsicament té Hospital de Sant Pau, amb 644 llits, i Hospital 2 de Maig, antiga Creu Roja, amb 100 llits. És a dir, si sumem els dos, serien 744 llits. Per criteris de l'OMS, si féssim 2,5 llits per 1.000 habitants, que seria l'ideal, tenim un dèficit de llits important. I això, des que es va inaugurar l'Hospital Nou, el 2008-2009 es va inaugurar completament el Nou. Què ha fet això? Pues des de fa temps, tots els professionals que treballem a les diferents institucions de l'AIS dreta, per característiques d'envelliment que ara explicaré, ha fet que ens relacionem i tinguem ja hem muntat relacions des de fa temps. La necessitat aprieta, ja informalment, abans de crear un servei territorial que hem començat ara, ja teníem molta relació. L'AIS dreta, a més, es caracteritza per tenir un envelliment molt important. Si l'índex d'envelliment promig a la ciutat de Barcelona per als dos sexes és 167%, les dones de l'AIS dreta tenen un índex d'envelliment del 64%. La tassa de sobreenvelliment a les zones és del 23,5%, és a dir, és una zona francament molt envellida. I en dades, no? Pues el 45% de les dones de més de 85 anys que viuen a l'AIS dreta viuen soles, no? El que no tinc les dades, si és solitud voluntària o involuntària, per tant, estem d'acord amb el que deia el doctor José Augusto, no? És a dir, aquesta és la nostra realitat i això ens ho trobem cada dia i som pacients fràgils amb molta mortalitat, no? És a dir, tenim una població amb falta de llits aguts, molt envellida, és a dir, molta població, i això fa que nosaltres ja portem anys espavilant-nos en relacionar-nos. Hi ha evidències a la literatura que demostra que els sistemes de salut en els que tenen una transversalitat per integrar tot aquest tipus de població tenen millors resultats de salut i millor satisfacció de l'usuari. Per tant, hem d'anar cap aquí. Quins serien els objectius del nostre servei territorial quan el tinguem totalment implementat, que ara tenim unes parts implementades, com ara explicaré? Pues un servei assistencial únic i integrat perquè sigui homogeni, no? L'atenció sigui homogènia perquè s'assegura l'accessibilitat de l'usuari al sistema. Es munta una equitat, totalment d'acord amb el discurs, no havíem parlat, però estem d'acord amb el discurs que estàvem parlant, no? És una equitat per reduir la variabilitat dins del territori. És a dir, no tenen que haver-hi canvis d'assistència si un pacient ingressa a un hospital o un altre, perquè són professionals amb filosofia comú, protocols comú i un lideratge clínic comú i, per tant, equitat. És cap a qui hem d'anar. Per tant, això és molt important. En aquests moments, a l'AIS dreta, quins sectors tenim? Tenim, per una banda, l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau, amb 644 llits. Tenim l'Hospital 2 de Maig, en el qual des de fa anys mantenim moltes relacions i tenim molts serveis mancomunats. Tenim una atenció primària, que manega residències i padres. I tenim els hospitals d'atenció intermitja, antics centres sociosanitaris, en tenim bastants. N'hi ha alguns, els que tenen l'estadís, que són de territori compartit, que no són només nostres, sinó que pertanyen a Vall d'Hebró. I en negreta he intentat especificar el que en aquests moments estem compartint ja. Tenim dues ugues. Tenim l'uga territorial 2 de maig, que és una uga que compleix funcions, però a Sant Pau seguim tenint uga des que es va crear el 2009, perquè tenim una uga que diem terciària, que són els pacients que quan ingressen poden necessitar una cirurgia urgent o necessiten especialistes tipus oncòleg, hematòleg o una broncoscòpia, no poden anar a l'uga territorial. Seria una uga més terciària. I aquesta és la foto que hem dissenyat. Compartim, en aquests moments hi ha molta relació i s'està gestionant conjuntament a l'ESIC, l'equip de suport integral de complexitat, a l'Hospital de Dia Polivalent de Geriatria, on estem fent onco, cardio i demències també, no? I el nostre hospital, des de sempre, a part de la unitat de geriatria, o servei de geriatria, com ho vulgueu dir,
ha tingut un departament molt pioner, molt punter i molt preocupat per la fragilitat, que és el servei d'urgències. De fet, va ser el primer hospital que va crear una àrea de fragilitat en els quals mantenim protocols i relació estreta i, per tant, i també ha facilitat, no?, el fet que l'hospital sigui petit i no pugui ingressar, urgències et pioner en llançar cap a l'exterior i crear vincles i associacions amb les nostres, amb els nostres partners de territori. I aquí va començar moltes de les històries, no? Com comença la història de les Ugues? Les Ugues van ser la continuació, les Ugues comencen als anys 90, no? Prèviament, aquí a Catalunya, però als Estats Units també, quan es va posar l'avaluació genètica integral, hi havia els equips interdisciplinars, que el que feien eren avaluacions integrals, però, malgrat fer molt bones recomanacions, moltes vegades els resultats de salut no eren òptims perquè aquests equips no aplicaven les recomanacions que feien. Quan a l'any 90 es comencen a muntar les primeres Ugues, que són estructures en una ubicació física i formades per diferents professionals multidisciplinars, en uns objectius comuns, els resultats de salut augmenten perquè aquell mateix equip que valora pren les decisions. En aquestes Ugues ingressen pacients ancians amb patologia aguda o en reagudició de patologia crònica i, sobretot, a través de síndromes geriàtriques, que aquest era l'indicador que feia que el pacient gran és poc, que ingressi o no a un servei de medicina interna clàssic o ingressi a un servei de geriatria, farà quan aquesta descompensació es presenta en forma de síndrome geriàtric, que aquest pacient és més candidat a la UGA. Per tant, a partir de l'any 90 es desenvolupen les UGAs, no? I arribem en aquests moments a la UGA del 2 de maig, que funciona des de l'any 22 i té 29 llits. Ah, igual no se m'ha sentit tota aquesta estona. Espero que sí. Bueno, aquesta UGA del 2 de maig de 29 llits es crea a uns llits, a una planta de nova construcció arquitectònica, se li fa un maquejat, i queda, la veritat és que queda molt maca. Està a la tercera planta i és una UGA que funciona de dilluns a divendres de 8 de matí a 8 de la tarda, perquè els adjunts de Sant Pau van a fer atenció continuada allà fins a les 8, tenen tardes llargues per fer allà, i dissabte i diumenge fem atenció de 8 a 3, quan s'acaba, i festius. Quan s'acaba la jornada del personal de la UGA, l'atenció la fa el metge de guàrdia del DAMI del 2 de maig, i per tant és integració. Hi ha quatre facultatius, hi ha dos internistes i dos geriatres, hi ha infermeres, TCAIs, farmacèutic clínic, el Javier González, que és dedicació completa a la UGA, hi ha un treballador social, que és el Víctor Vilamajor, dedicació completa a la UGA, després veureu la importància que estiguin, perquè els números surten bé. Hi ha medicina física, no?, i rehabilitació, nutrició administrativa. Per tant, és una UGA ben dotada. Quina és la cartera de serveis? Pues, pròpiament, atenció als pacients ingressats, però no tan sols això, sinó que s'està fent seguiment post-alta dels pacients ingressats, aprofitant un espai físic, que és el dispositiu de suport a la complexitat, que és l'ESIC. Tots aquests pacients que moltes vegades es vegin vist, els visiten, pacients complexes, visita de seguiment a l'Hospital de Geriatria, ara es veuen a l'ESIC i això fa que hi hagi millor continuïtat perquè és el mateix metge que l'ha vist a la UGA. I els metges de Sant Pau, de l'equip de la unitat de geriatria, que van a fer tardes, també fan ESICs. I fan FLS, no? Que he passat ràpid, no? L'FLS és un altre equip, un altre exemple de territorialitat. Perdoneu que m'he saltat, no? Però dins dels dispositius de l'Isdreta, tots els fèmurs operen els vells de Sant Pau, però un cop s'han donat d'altes, segons la tipologia, per índex de fragilitat, són seguits a diferents dispositius. Els que estan molt fits es veuen a l'ESIC 2 de maig i els veu la gent de geriatria. Sobretot la gent de Sant Pau els va veient el 2 de maig. Però el resto de FLS és equip de coordinació de fractures. No? I els pacients que no estan tan fits ja participen en aquesta FLS territorial a Estia Palau, Mutu Enguany i Hospital Evangèlic. I llavors utilitzem una plataforma, una app i una web per poder utilitzar totes les dades. Altra feina que fan els metges de la UGA doncs són interconsultes d'altres especialitats tant mèdiques com quirúrgiques dels pacients ingressats el 2 de maig. Hi ha una vinculació directa de la unitat de geriatria a l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau. De la mateixa manera que els metges de geriatria van a fer tardes a la UGA, doncs quan per necessitat del servei o per diferents raons, doncs els metges de la UGA han sortit a fer ortogeriatria o hospital de dia o sala o office, el que correspongui a l'Hospital de Sant Pau, ja anar bidireccionalitat. No? I és molt important la relació estreta en els dispositius del nostre entorn, en tots els dispositius, tant ADO com HADAI, com els diferents centres sociosanitaris. No? La docència és una part molt important de la UGA, perquè creiem que a base de docència podem extendre l'efecte papalló no taca d'oli, no?
La unitat docent de geriatria de l'Hospital de Sant Pau va ser acreditada el 2009, vam començar a tenir residència el 2010, però tot just el 2023 ens ha estat acreditada el dispositiu de 1 a 2 de maig dispositiu docent per formar residents de geriatria, però per allà roten residents de medicina familiar i comunitària i de medicina interna. A partir del 2024, els residents de farmàcia hospitalària, quan rotin per geriatria, per diferents dispositius de l'hospital, ortogeriatria, onco, i també rotaran per la UGA per complementar la formació. És un hospital universitari, però tant té estudiants de medicina, d'infermeria, fisioteràpia, farmàcia, treball social. I quins són els pilars claus des del nostre punt de vista de la UGA? Pues la interdisciplinaritat, que no és el mateix que multidisciplinaritat. En la interdisciplinaritat tothom participa, tothom té protagonisme i les decisions són consensuades. No és el mateix un equip multidisciplinar que un equip interdisciplinar en el que tothom té presa. L'atenció centrada a la persona és una de les fortaleses i des de totes les vessants i especialment la prescripció centrada a la persona és una de les fortaleses més importants de la UGA. Proactivitat des del primer moment, cada dia en sessions i quan hi ha un ingrés des del primer moment es decideixen objectius terapèutics i la gestió eficient dels recursos. A la pràctica, aquesta interdisciplinaritat com es manifesta? Pues cada dia a les 10 del matí hi ha una sessió, que participen tots, sessió breu, en la que s'explica a ingressar el fulanito què s'ha de fer i a més s'expliquen les incidències de la guàrdia per si s'han de fer canvis d'orientació o el que s'ha de fer. Tots els adjunts, a les 12:15, fan per separat cada adjunt, o a vegades junts i a vegades per separat, a les 12:15, diàriament, fan una reunió en el farmacèutic per revisió de prescripció centrada a la persona. I és important perquè creiem que és una de les fortaleses que tenim. I hi ha una reunió setmanal els dimecres, a les 10, en la que és una sessió més llarga ja, en la que participen tots els professionals, que és la que jo sí, vaig sempre, on es decideixen els pacients complexes i les línies, es decideixen els recursos, quan sobre tenim pacient complex que ja s'ha fet i tot això. No? La prescripció centrada a la persona, no m'extendré, perquè tothom ho sap, és un model que a Vic tenim experiència, no? Però que hi ha tres fases, no? D'avaluació del pacient, avaluació de les malalties i avaluació dels fàrmacs, no? Utilitzem el Big Play per saber el grau de fragilitat per decidir la intensitat i el que volia assenyalar és que aquí hi ha un model d'informe que es veurà molt malament, però el 100% dels pacients surten una part extensa d'informe elaborat conjuntament per metge i farmacèutic en el que justifiquen raonadament i detalladament tots els canvis que s'han fet, perquè sigui plausible i entendible tant per la família com pel pacient i com pel metge de família. Però el que és més important és que el 2024 engegarem una consultoria virtual en els metges de família del territori perquè puguin fer consultes telemàtiques a l'espai aquest de l'ESIC en el pacient que ha estat donat d'alta de la UA i que s'han fet canvis. Si ells veuen una discrepància o volen fer control de corporació, la direcció serà bidireccional, dirigida al metge que ha donat l'alta en el suport del farmacèutic i així podem tancar el cercle. El circuit d'ingrés, com ingressen els pacients de la UGA? Els pacients de la UGA, bàsicament, poden ingressar de Sant Pau el 2 de maig, però en aquests moments ingressen majoritàriament de Sant Pau, i això davant un 79% venen del servei d'urgències, però també ingressen des de l'ESIC, d'urgències el 2 de maig, i del propi Hospital de Dia de Geriatria de Sant Pau. Són circuits basats, sobretot, en la intensitat d'esforç terapèutic, no? I tenim aquí el doctor Benito Fontecha, hem aprofitat el seu document d'intensitat terapèutica de l'àrea metropolitana sud, que ell és l'autor, no? I ara us ho explico, i són pacients, ingressen pacients de més de 65 anys amb polipatologia, amb reactivació de patologia crònica i sobretot doncs, que tinguin deteriorat funcional o risc de patir-lo i que tinguin síndromes geriàtriques. Si agafem el document, cuyo autor és el Benito Fontecha, aquí present a la sala i també bon amic, veiem que hi ha 5 perfils d'intensitat terapèutica. El perfil FUC, que seria un pacient que inclús seria candidat a un trasplantament d'orga, i tenim pacients de perfil 5, que serien pacients ja de maneig més paliatiu. Pues a la UGA, bàsicament, els pacients de perfil 1, si estan estables, és a dir, un pacient que estaria fit i que estaria candidat a alguna cosa, si està estable pot ingressar a la UGA territorial. En canvi, si està inestable perquè el pacient té una malaltia que el pot portar a la UCI, es quedaria a Sant Pau perquè allà disposem de UCI. És a dir, perfil 1 i perfil 2, si estan estables, poden ingressar a la UGA territorial, però si no estan estables, ingressen a la UGA Sant Pau i la resta de perfils poden ingressar tots a la UGA 2 de maig. Bàsicament, ingressen patologies, infeccions, descompensacions, anèmies, síndrome tòxics, 4 confusionals, caigudes. I quins serien els criteris d'exclusió? Pues pacient que pugui requerir UCI, perquè no tenim UCI 2 de maig, pacient que pugui requerir una cirurgia urgent,
Una altra cosa és que un pacient, quan està allà, ens ha passat. Això, però el pacient que tu, el diagnòstic, és, requereix cirurgia urgent, aquest no ingressa a l'UE territorial, o pacient que, per exemple, que pugui necessitar donar el procés diagnòstic a l'oncòleg al costat per prendre decisions terapèutiques, o el pacient que necessiti psiquiatre, o el pacient que necessiti hematòleg. El resto d'especialistes a l'Hospital 2 de Maig el tenim. A l'origen, com he dit abans, el 79% venen d'urgències. Dels 1.509 pacients que hem vist des que es va obrir la UGA el juny del 22, hi ha 1.209 que són de més de 80 anys, que són de les que tenen dades, no? Un 84% tenen més de 80 anys. L'edat mitjana són 88,56 anys, és a dir, que són anyosos. Hi ha un predomini de dones, el Valter de l'Alta era de 47, un gerrer de 8, una estada mitjana molt, molt òptima, de 8,46 dies, és a dir, l'UGA té una estada mitjana molt bona. I hi ha un dato molt important, si fixeu, que l'estada mitjana fins recurs d'atenció intermitja és de 9,62, i que jo crec que és una data molt bona respecte als hospitals. I jo crec que això és clau, la participació a l'equip, com un membre més de l'equip, que ho és, del Víctor Vilamajor, que és el treballador social que treballem nosaltres, i el treballar en equip permet prendre decisions des del minut 1. Els principals diagnòstics són els de qualsevol servei de geriatria i de medicina interna de l'estat espanyol. El primer és insuficiència cardíaca i els restos d'infeccions urinàries i respiratòries, no cal insistir, això és com a tot arreu. I respecte a les proves, és un hospital, no? L'Hospital 2 de Maig té un servei de radiologia bo, on es poden fer eco, resonància, TAC, radiografia simple. Si veieu, hi ha poca eco, perquè els adjunts de la UGA tots maneguen, però n'hi ha dos que, a més, són professors de la facultat. Aquest any han començat a fer formació d'eco per a estudiants de medicina i es fa molta eco-pocus, no? És a dir, eco a la capçalera del llit. Però es fan TAC, resonàncies. Tenim un gabinet d'exploracions dins de l'Hospital 2 de Maig que funciona molt bé, colonoscòpies, endoscòpies, però quan és necessari tenim la possibilitat de demanar exploracions externes. I, a modo d'exemple, l'any 2023 hem demanat 25 PET TACs i funcionen relativament ràpid. I, per tant, no és terciarisme, però és una unitat aguda. Els pacients, l'alta des del primer moment es manega i es pacta i es consensua. I els resultats de l'any des que funciona la unitat, 50% dels pacients han tornat a domicili, hem tingut un 11% d'èxitos, només un 2% dels pacients s'han tornat a Sant Pau, jo crec que és una xifra bastant satisfactòria, només retornant 2% dels pacients. Un 14% s'ha buscat residència des de l'ingrés a la UGA i un 23% ha utilitzat recursos d'atenció intermitja. La taxa de reingressos, fins ara, com sabeu tots, fins que vagi la pestanya a la conicitat, era difícil de reanalitzar, però tenim un percentatge de reingressos baix, del 8% als 30 dies, però ja sabeu que això fins ara es podia dissimular bastant bé. Ara, quan surti la pestanya de conicitat, igual serà, bueno, aquests pacients es mouen per diferents territoris. I nosaltres, un dels punts forts és el que diem efecte papallona, l'efecte papallona a l'Edward Lawrence, no? El matemàtic i meteoròleg americà que treballava a l'EMT, no? Que va descriure la teoria del caos, però que va descriure l'efecte papallona, no? Nosaltres pensem que en un entorn de bon rotllo, amb ganes de treballar gent jove, el que volem és estendre, no? S'està començant a fer molta feina i per poc temps que funcionem s'ha presentat moltes comunicacions, congressos, alguns premis, no? I algunes institucions s'han hagut d'aproximar per exportar el model, no? Per exemple, el grup Mutuant, tots els farmacèutics estan rotant per allà, i jo sé que el grup Barcelona Assistencial, Serveis Essencials, també ha intentat aproximar-se. La farmàcia hospitalària de Sant Pau, els farmacèutics, hi ha un programa de col·laboració que a partir del 2024 rotaran per allà, a part de per altres unitats de geriatria, doncs per la prescripció central de persona. I el que és molt important és l'opinió del ciutadà, no? També en el que deies. No? Si mirem les dades del 2023, de 8 reclamacions de tots els pacients hospitalats el 2 de maig, nosaltres hem tingut només una. I si mirem els 90 agraïments dels pacients que han estat hospitalats el 2 de maig, el 60% provenien de la UGA. Per tant, és un dato molt satisfactori per nosaltres. No? I estic acabant. I acabem amb les línies de futur. No? Cap on anem? Hem de consolidar, és a dir, el que tenim fet ara en la UGA i en l'ESIC Hospital de Dia s'ha d'ampliar tot el territori i hauríem d'homogeneïtzar, integrar tots els restes de dispositius de la xarxa que posaran aquella positiva. Això ja serà més lent perquè hi ha molts sectors, però jo, empalmant el del doctor García Navarro, que jo sóc més ambiciós, geriatra RAE, no? Perquè un pacient a l'ambulatori o al centre de servei hi ha cardiòleg, pneumòleg, digestòleg, neuròleg, RAE, i no hi ha un geriatre. Segurament aquesta és la foto final a la qual haurem d'accedir. I jo aspiro que lograrem això. Hem d'exportar i fer transversal a tots els dispositius l'atenció centrada a la persona, millorar el suport tecnològic i disseny d'espais, no? Tablets, el disseny d'espais en el futur, no vull extendre'm, no? Però a l'Hospital de Sant Pau hi ha les obres ja d'un hospital, d'un centre que és el QCare, no? On tindrà un servei d'urgències geriàtriques, però on a més, alguns dels dispositius com l'Hospital de Dia, Geriatria i Rehabilitació anirà allà i hem demanat al projecte que en aquests espais a nosaltres ens deixin
el gimnàs en deixin sales per fer exercici comunitari i formació per personal sanitari del territori i per personal i pel ciutadà de la comunitat per fer prevenció i maneig de fragilitat, millorar la transició de diferents nivells essencials, formació especialitzada de professionals, i ho estem fent, provem augmentar-ho, fomentar la investigació en geriatria i gerontologia i fomentar la participació activa familiar en tot el pacient, on també ho farem el Q-Care. I en això acabo, no sé si m'he passat molt de temps, moltes gràcies. Sí. Jordi, gràcies, però no nos has dit si això te lo paguen com a Sant Pau o com a 2 de maig. Si això va al preu de l'alta de Sant Pau o al preu de l'alta del 2 de maig. Fantàstic. I ara, Elena, ve del Consorci Sanitari de Garraf i està implantat en Vilafranca del Penedès, en el Garraf, en Vilanova de la Geltrú, i també té una experiència interessant entre diferents centres d'aquí del territori. Gràcies. Bé, moltes gràcies per invitar-me. Jo també em faria il·lusió explicar una mica el tema de la geriatria, que no ho faré en el nostre territori. M'ha encantat molt la teva presentació i l'entusiasme amb tota aquesta estructura, que potser algun dia et vindrem a visitar per alguns temes que m'han agradat moltíssim. Sí que jo us parlaré d'una estructura més concreta, i que és el tema de l'atenció a les necessitats pal·liatives. Una mica d'història és que l'atenció a les necessitats pal·liatives al Garraf té 30 anys, i aquest any fa 30 anys. Va començar a la unitat de cures pal·liatives a l'Hospital de Sant Camil, després va venir a la UFIS i poc després va començar un PADES també al Garraf, però a l'Hospital de Sant Antoni Abat, que abans eren dues estructures separades. El 2009 va néixer el Consorci Sanitari del Garraf, que va englobar Sant Antoni Abat, on hi havia ja el servei de geriatria, aquí la persona que el va tirar endavant, present a la sala, el doctor Ariño, i l'Hospital de Sant Camil, que tenia la unitat de cures pal·liatives i la UFIS. I ja el 2019, ara complim 5 anys, tenim el Consorci Sanitari al Penedès-Garraf, sota el paraigües del qual tenim l'Hospital de Sant Antoni, l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès, l'Hospital de Sant Camil, el Centre de Rehabilitació i el CAPI de Bajamar. És veritat que aquest Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf engloba l'hospitalització d'aguts de les dues comarques, de l'Alt Penedès i el Garraf, però l'atenció intermèdia del Garraf té al seu càrrec l'atenció intermèdia al Garraf, però hi ha una part de l'atenció intermèdia que és el Ricard Fortuny del Centre Sociosanitari de Vilafranca. Des de l'atenció intermèdia al Garraf, a nosaltres també, i ho he posat entre cometes, ens estem molt organitzant i tal, perquè volem també convertir-nos en un centre territorial de geriatria. I precisament avui, abans de venir aquí, hem tingut una reunió amb el context del Ricard Fortuny per també anar treballant les col·laboracions que ja tenim i que les volem anar estructurant a mesura que es va també desenvolupar amb tota aquesta mirada també de la transformació de l'atenció intermèdia. I el Consorci també té, de l'Alt Penedès-Garraf, té una àrea bàsica d'atenció primària, que és el CAPI de Bajamar. La història una mica del Garraf és que va començar el 1994, jo ho recordo perquè en aquest moment de l'inici jo també hi era i després no hi vaig ser, però ara hi he tornat a ser. L'any 1994 les unitats de cures pal·liatives venien malalts en situació d'últims dies. Recordo l'experiència del Garraf, que ens va ensenyar molt del SIDA. Amb el Vilanova, ja sabeu, el Garraf hi ha Sitges hi ha un tant per cent de població homosexual, i el tema del SIDA va ser un tema que en aquells moments va ser amb molt d'impacte, i en la nostra unitat encara més. I després la transformació de que les persones es morien fins que les persones es curaven i continuaven, és a dir, la transformació de l'evolució temporal d'aquesta malaltia, tot això ens va ensenyar molt. L'any 2006 vam crear, la doctora Boleda, jo mateixa i tot l'equip, una unitat d'oncohematopal·liatius on vam integrar les cures pal·liatives i l'oncologia d'una manera molt interessant, perquè tots els malalts que teníem tenien hospitalàriament dos metges de referència, no tots, els malalts que tenien criteris de necessitats pal·liatives, però tenien dos metges de referència, molts d'ells. En aquella època l'oncologia tampoc és l'oncologia actual.
I això ens va, també va ser un pas endavant. Bé, ja al cap de poc vam veure que teníem que fer uns nivells d'intervenció terapèutica definits. Això ho vam fer en mans del doctor Tuc, a l'ICO, el 2007, i són els que ara tenim, i després us explicaré que els volem anar renovant. I ara, a partir del 2016, tenim una consulta d'atenció precoç a les necessitats pal·liatives. Dir-vos també que a nivell més territorial de tota de la regió sanitària del Garraf, el que li diem nosaltres l'eix de la C15, tenim un equip d'atenció psicosocial que gestionem des del Consorci Sanitari al Penedès-Garraf, però que don resposta als equips de cures pal·liatives del Garraf i els pares de Vilafranca i d'Igualada. Aquest és un, no sé si us sona, és un equip que es diu APS, que la institució promotora va ser la Caixa en el seu moment, bueno, i continua estant, que nosaltres gestionem aquest equip i que estem posats doncs, amb equips del Garraf, i us he posat aquí en vermell, amb equips de l'Alt Penedès i de l'Anoia. Dit això, també, dos segons, dir que el pla estratègic de l'atenció pal·liativa especialitzada marca tres nivells d'intervenció de les cures pal·liatives. El nivell d'atenció bàsica de cures pal·liatives, o nivell 1, gestionat bàsicament per l'atenció primària, en el qual es poden atendre pacients amb estabilitat clínica, mesures de control de símptomes, comunicació, etc. El nivell d'atenció especialitzada de cures pal·liatives O2, que és una persones amb clínica aguda o inestable, formació acreditada, els professionals han de tenir una formació acreditada específica en cures pal·liatives, malalties avançades i amenaçants, necessitats complexes, això és tot el que descriu aquest pla estratègic, abordatge pal·liatiu precoç i específic, i aquest nivell d'atenció és un nivell per equip multiprofessional i interdisciplinar, que no és el mateix que multidisciplinar, com deia ell, i això és el gran repte que tenim tots aquests equips, no? I després els centres de referència, doncs, la unitat de cures pal·liatives de l'ICO, els centres de referència de patologies específiques, etc. En aquestes dues comarques, ja en el nivell d'atenció bàsica de cures pal·liatives a nivell 1, podem entendre que tenim tots els equips d'atenció primària i després l'UTAC, que és la Unitat Territorial d'Atenció a la Cronicitat Complexa, que hi ha un UTAC per comarca, però que la persona que lidera aquestes UTACs o coordina aquestes UTACs és única, és a dir, que també està transversalitzada aquesta estructura. En quant al nivell d'atenció especialitzada de cures pal·liatives o al nivell 2, tenim dos PADES, un per comarca, un depèn del Consorci Sanitari al Penedès-Garraf i un altre depèn del Consorci Sanitari de Vilafranca al Ricard Fortuny. Tenim una unitat de cures pal·liatives per comarca, una del Consorci Sanitari, l'altra del Penedès-Garraf i l'altra del Ricard Fortuny, i tenim un equip de suport hospitalari per comarca, que aquests els dos són del Consorci Sanitari al Penedès-Garraf. Dir-vos això, que en aquest context i amb el que estàvem comentant avui, precisament des d'aquest matí, ha sigut un dels punts d'una reunió que jo he tingut, doncs que estem treballant entre les dues entitats, perquè malgrat que el Consorci Sanitari del Penedès-Garraf ja té molts centres i és transversal, sí que estem treballant doncs, línies de col·laboració amb el Consorci Sanitari de Vilafranca, tipus, parlem de tipus docència, tipus investigació i després els circuits que tenim, perquè evidentment que a la comarca del Penedès hi ha una població i aquesta població l'està tenint en aquest moment les dues entitats i tenim temes com, per exemple, tenim un circuit i una coordinació amb farmàcia, clara, tenim un circuit i una coordinació entre l'equip de suport hospitalari i, evidentment, tenim amb la unitat de diagnòstic de demències, tenim els neuròlegs també tenim una coordinació, és a dir, que estem reforçant tots aquests temes. I, bueno, i el centre de referència i excel·lència d'atenció a cures pal·liatives d'aquestes dues comarques és l'ICO. Deixeu-me dir dos segons una cosa molt teòrica, encara que el Benito em va dir, no teoritzis, ves a la pràctica, explica les coses, però sí que crec que això és un esquema que ens ha ajudat una mica a reflexionar sobre les cures pal·liatives en la nostra realitat. És a dir,
si les cures pal·liatives, les necessitats pal·liatives són aquest cub, nosaltres, ja sé que el tot és més que la suma de les parts, diu Aristòtels, però nosaltres hem intentat separar pues, tres parts, no? El que representa tractar una necessitat pal·liativa, el que representa prevenir una necessitat pal·liativa i el que representa adequar tant l'esforç terapèutic com el recurs. Evidentment que si ajuntem aquestes tres accions acabem donant resposta global i total a les necessitats pal·liatives de les nostres persones. I la reflexió que hem fet de lo que nosaltres pensem que tal com ho tenim ara, que no vol dir que sigui la perfecció, ni que sigui l'ideal, ni que no tingui punts de millora, que és el que us vull comentar, és de que tenim com dos grans grups de població a la que atenem. Una població que té una malaltia ràpidament amenaçant, i vosaltres coneixeu, suposo, clarament el gràfic aquest de l'evolució d'una malaltia oncològica, no? Que la persona està bé i de sobte pot caure en picat. I una altra població, grup de població, que té una malaltia crònica més avançada, una malaltia crònica que al final la persona ja està en final de vida. I quan pensem en les necessitats pal·liatives més complexes, d'alguna manera la nostra impressió, que nosaltres no tenim cap estudi científic ni les dades molt concretes, però la nostra impressió és que les necessitats pal·liatives complexes apareixen més amb aquestes malalties ràpidament amenaçants que no de vegades amb les malalties cròniques, que no vol dir que tot arreu hi ha necessitats pal·liatives complexes, però que us detallaria una miqueta a què em refereixo amb això. Quan pensem en prevenir, què podem fer per prevenir? Documents de voluntats anticipades, plans de cures anticipades, identificar, doncs això a nivell d'atenció bàsica es pot fer en les malalties ràpidament amenaçants, a nivell d'atenció més especialitzada també, però bàsicament en les malalties cròniques i de final de vida, tot el tema de fer de documents de voluntats anticipades, de pla de cures anticipades, la nostra mirada és que això, en aquest tipus de perfil, en aquesta població que pateix aquest tipus de malaltia, que evoluciona d'aquesta manera, és el lloc on realment es fa i s'ha de fer. I el nivell d'atenció especialitzada difícilment fa plans de cures anticipades perquè són malalts que a nivell d'atenció especialitzada o són molt a final de vida, que els veuen les cures els recursos de cures pal·liatives, o són persones que potser encara els van veient doncs els internistes, doncs, els pneumòlegs que els hi posen amb oxigen de deambulació, no sé què, els cardiòlegs que encara doncs, els hi poden oferir algun tema. Per tant, crec que el pes de prevenir en quant a document de voluntats anticipades i presa de decisions està molt en aquest grup de malalts al nivell d'atenció bàsic. En quant a l'abordatge del pal·liatius precoç, aquest el centre està molt en el nivell d'atenció especialitzada de cures pal·liatives perquè és un abordatge que és del món de l'oncologia, l'evidència de tractar les necessitats pal·liatives de manera precoç. L'evidència científica es basa en malalts, en alguns articles i en alguns estudis sobre malalts amb neoplàsia, sobretot el més clàssic és una neoplàsia de pulmó, que no sé si vosaltres coneixeu. I, en canvi, l'abordatge pal·liatiu precoç en la malaltia crònica és com molt difícil, potser en alguns casos des de la primària, si amb persones que s'ha pogut treballar un PCA i tal, es poden fer accions, però és com a molt més difícil de separar de lo que seria el seguiment de la seva malaltia. Si pensem en tractar, pues una mica lo mateix, possiblement els malalts amb una malaltia ràpidament amenaçant, que són malalts oncològics, almenys lo que ens passa en el nostre àmbit és que són molt tractats per l'atenció especialitzada. I, en canvi, els malalts amb una malaltia crònica i més de final de vida, més avançats, els maques clàssics, no? I que van evolucionant amb aquestes espigues, doncs estan més en mans de l'atenció bàsica, del nivell bàsic d'atenció pal·liativa. El tractament psicològic i espiritual,
en el nostre àmbit i amb l'equip aquest que us comentava que tenim està molt abordat, igual que el tractament del dol, des de l'atenció especialitzada amb els malalts oncològics i menys amb el malalt crònic en patologia IOCAS, en patologia BCCs complexa, està menys abordat. Encara que aquí també tenim una part de suport de salut mental que va als ambulatoris, igual que l'abordatge social, que tenim una part dels serveis socials, no? I ara amb tot el tema de la integració estem fent alguns projectes. Estem fent un projecte, una prova pilot al Garraf sobre atenció a les demències a nivell domiciliari i amb això doncs, també totes aquestes necessitats que tenen els malalts amb demències avançades, serveis socials, ara en aquest moment està molt, en el nostre projecte està molt integrat, encara que estem en la fase pilot. El dol el mateix, el dol del malalt oncològic està molt posat al nivell d'atenció especialitzada i en canvi el dol complicat a nivell del malalt crònic, jo crec que està com a menys tractat i també hi ha una part de salut mental que el porta, no? I en l'adequació i la presa de decisions, en el qual la identificació també col·labora molt, però crec que la presa de decisions, que això és el que no diu l'estratègia, jo no estic gaire d'acord en la nostra experiència, la presa de decisions del malalt oncològic és molt complicada. És molt complicada. Llavors, el tema és que això, que realment la presa de decisions ha de ser equips molt integrats en el món de l'oncologia i és complicada perquè cada vegada hi ha més assajos, més immunoteràpies, més tractaments que fan que els nivells d'intervenció i adequar el recurs ha d'anar a la UCI o no, s'ha d'operar o no, cada vegada aquests temes es compliquen més. Com ens organitzem? Doncs mireu, a la dreta, aquesta, hi ha l'àmbit hospitalari, tenim molts recursos. L'ICO està posat a dins del Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf, tenen oncòlegs que visiten allà i nosaltres tenim una consulta externa d'atenció precoç, d'atenció paliativa precoç, tenim un comitè psicosocial, tenim una unitat de cures paliatives, tenim un equip de suport hospitalari i suport a urgències. Crec que el Consorci Sanitari del Garraf, en l'àmbit de l'Hospital dels Camils, bueno, i Sant Antoni, que és transversal, tenim geriatra 7 dies a la setmana, 24 hores. És a dir, tenim internista a guàrdia i geriatra a guàrdia. Això ens ajuda moltíssim, també per l'àmbit geriàtric que tu explicaves, però també per l'àmbit dels malalts paliatius. Tenim un PADES i bàsicament tenim una estructura que és la que estem empoderant i que estem treballant moltíssim, que és aquesta estructura que nosaltres, des de l'atenció intermèdia hospitalària, hem definit la unitat de gestió de transicions de l'atenció intermèdia, això que posa GTAI. I l'atenció primària té la unitat territorial d'atenció a la cronicitat complexa. I aquestes dues estructures treballen conjuntament i han muntat un protocol de col·laboració i de coordinació. Treballem per teleconsulta S3 tot i tot arriba en aquesta estructura que és porta d'entrada única o porta de sortida única. Evidentment que el PREAL hi té el seu paper, la teleconsulta i el PREAL. I després tenim la CINCA, que és la Comissió Interdisciplinar de Malaltia Crònica Avançada, que és el comitè que debat, comitè amb representació de primària, amb representació interdisciplinar i amb representació d'atenció intermèdia, que és on es debaten els casos més complexos, els casos conflictius, i es debaten els casos que no tenen una resolució de protocol ràpid. Les fortaleses. Bueno, les fortaleses, jo crec que la fortalesa que nosaltres ara valorem amb l'atenció paliativa a la comarca del Garraf, sobretot, és aquesta unitat que estem empoderant, que estem reforçant i que li estem donant més protagonisme, que és la que jo crec que ens pot ajudar a atendre el malalt en tot el territori de manera transversal i que
i que les transicions no es perdin, perquè algunes vegades els malalts de l'ICO arribaven a l'atenció primària o a la comarca i es perdien. També la fortalesa que tenim és que tenim la formació dels professionals, és a dir, tots els professionals que tenim treballant a cures pal·liatives mínim tenen un màster en cures pal·liatives. Tenim una bona integració de l'atenció intermèdia amb l'Hospital d'Aguts i també ens ha ensenyat tota la trajectòria dels 30 anys. Oportunitats de millora. Bueno, no us he dit que... no us he posat números, però realment nosaltres som una unitat de cures pal·liatives on hi ha uns 700 ingressos a l'any. Tenim un equip de suport hospitalari de cures pal·liatives que fa uns 800 ingressos a l'any. Tenim una estada mitja de la unitat de cures pal·liatives de menys de 10 dies, 9,8, 9,7, és a dir, hi ha una rotació ràpida. I estem en els comitès de tumors, estem en el comitè psicosocial i tenim geriatre o paliatòleg de guàrdia 7x24. Oportunitats de millora. El problema que tenim, i us he fet aquestes fletxes en marró, és que aquí se'ns crea una bombolla. Molts malalts amb necessitats pal·liatives, molts malalts oncològics amb necessitats pal·liatives, es queden molt en un àmbit d'aquests circuits hospitalaris i no van a la primària. És a dir, se'ns crea una bombolla que ens trenca una mica aquesta transversalitat que nosaltres volem buscar i que de vegades recordo que nosaltres anant a la primària a explicar, a fer formació i tal, una directora d'una àrea bàsica em va dir: bueno, clar, jo pels malalts oncològics no pateixo. Sé que es queden a Camils, allà hi ha una nebulosa i no sé què deu passar. És a dir, el tema és aquest, no? Llavors, crec que és molt important treballar el concepte d'estats pal·liatives complexes, l'excom i el pelcom, perquè l'excom mateix es basa en que la complexitat és un concepte que per un equip un cas pot ser complexa i per un altre equip un cas no, pot ser no complexa, depèn de com estigui la formació de l'equip. Per tant, hem de treballar la formació i la col·laboració per reconduir aquests malalts oncològics d'una altra manera. La col·laboració, l'atenció primària, atenció intermèdia en els casos de malaltia ràpidament amenaçant, que és el que us deia. També és veritat que la identificació de PCCMAC en el malalt no oncològic és un tema que crec que s'hauria de reflexionar, us deixo aquí, perquè no, i el tema de fer documents de voluntats anticipades i PCAs. Amenaces, bueno, tenim una població envellida i manca de professionals. La població del Garraf és aquesta. L'any 31 hi haurà un 35% més de malalts de més de 65 anys i un 15% menys de malalts de 0 a 15 anys, és a dir, que és una població envellida que envelleix. I les oportunitats, bueno, jo valoro molt la transformació del sociosanitari cap a l'atenció intermèdia i també la trajectòria històrica de les cures pal·liatives a Catalunya, les càtedres, els equips de tercer nivell, l'estratègia de cronicitat amb l'identificació, l'agència d'atenció integrada, que això són les oportunitats que ens poden ajudar a anar millorant. I ja està, volia acabar amb aquesta frase. Gràcies, Elena. Era el teu amb el Joan Espaulella. Jo el Joan Espaulella el conec des de fa temps i és un home que estimo molt, no? I ja fa molt temps que és un home convençut de l'atenció integrada social i sanitària. És així, Joan, no? Sí, sí. I sempre li hem dit, jo sempre he posat aquí un símil que l'agrada molt, que digui, sobre l'atenció integrada, Joan, això és com quan va néixer el cristianisme a l'època romana, no? Que està portada per 4 o 5 que necessiten resiliència i necessiten perseverança, que són totes virtuts monàstiques. Com s'està expandint a poc a poc, això de l'atenció integrada també necessita lideratges, que jo deia, necessita bisbes, no? I aquí us deixo amb un dels bisbes de l'atenció integrada social i sanitària que en aquest moment porta des del dia 1 de gener, que és un metge assistencial, ha estat cap de servei de geriatria de l'Hospital Universitari de la Santa Creu de Vic fins que el 2016 va ser cap del servei territorial de geriatria d'Osona i el Ripollès. I té dispositius
de geriatria aquest servei a l'Hospital Universitari de Santa Creu de Vic, al Consorci Hospitalari de Vic, a l'Hospital de Manlleu i a l'Hospital de Can de Bànol. I ara, des del dia de gener, ha deixat el relleu de la Jefatura de Servei a la Dina Barneto. Joan, tot teu. Bueno, després de tantes coses, no sé si donaré el nivell, eh? Gràcies, Augusto. Bueno, a mi em fa il·lusió fer aquesta xerrada i el motiu de la xerrada es resumeix amb el títol. És a dir, a veure si realment jo m'agradaria marxar d'aquí si després d'aquest quart d'hora he aconseguit una mica aquestes dues coses que diu el títol. Veure els serveis territorials com una oportunitat, no com un problema, sinó com una oportunitat / necessitat. I la lletra petita de sota és la més important. Veure si realment els serveis territorials són un element transformador de veritat, que pot canviar l'atenció als malalts, jo diria, les persones fràgils i les persones amb complexitat. I per fer això, us faig la següent proposta, no? Primer farem una ullada a la literatura, després farem una ullada a què diuen els documents de planificació de Catalunya, després parlaré una mica d'una jornada de consens que vam fer durant fa poc temps, al mes de setembre a Vic, i després explicaré una mica l'experiència nostra del nostre territori. Fent aquesta ullada a la literatura, hi han hagut dos presidents de la Societat Britànica, el doctor Gordon al principi i després l'Augusto a l'altre cantó, que han set capaços d'escriure en revistes, un és el British Medical Journal i l'altre és la revista espanyola de geriatria, han set capaços d'escriure que la solució als sistemes de salut és fer bé l'atenció als vells. I que les organitzacions que aconsegueixen fer bé l'atenció als vells probablement canviaran els resultats de salut dels vells i de la resta de la població. Per tant, estem parlant d'un repte major. La segona consideració que volia fer de la literatura és els que els hi passen als nostres amics dels Estats Units, que es gasten molts i molts diners i tenen molts i molts de problemes. I ara, últimament, s'han dat compte que els hi està passant una cosa, que s'han quedat sense geriatres. Ells han omplert només el 50% de les places de formació de metges geriatres i estan absolutament espantats del que passarà perquè no tenen geriatres, perquè també se'ls està envellint, la població, i a més és molt poc, hi ha molt poca equitat i tenen molts de problemes. Per tant, sobresurt a tot el món europeu, sobretot, que hem set una mica més xulos, ara diem que això de la geriatria, i ara, en un mes i mig, han sortit com 5 o 6 editorials a la revista geriàtrica dient que la geriatria és el futur i que ho arreglarem tot. I també que tenim un problema molt important, que és hem d'atreure professionals que s'enamorin de l'atenció geriàtrica i pal·liativa. Si no aconseguim atreure professionals que facin això, el negoci aquest no funcionarà. I l'altre element clau que ja ha sortit tota l'estona és que la literatura ens diu que l'atenció integrada va bé. Totes més, això, fent aquesta visió monàstica que havia fet l'Augusto, va bé. Però va bé quan fem experiments, integrem dues cosetes petites, però això ha d'anar bé quan integrem territoris i quan integrem països. Hem d'anar a un pas més i hem de comprendre una cosa extraordinària, que és com s'implementa l'atenció integrada. No com es conceptualitza, sinó com s'implementa. I aquest és el gran repte. Un cop dit això, en el món disposem de models d'integració conceptualment excel·lents. La British Geriatric Society publica aquest model que escriu la doctora Henry, que és coneguda aquí a Catalunya, que és fantàstic, és a dir, posa clarament els llocs, les intervencions que s'han de fer, que aquestes intervencions han de ser totes absolutament connectades i disposem d'un altre model excel·lent d'atenció integrada per estudiar. El nostre país ha publicat fa pocs dies el model d'atenció integrada que conceptualment aquesta doble visió de la persona i la visió del territori també continua sent un model extraordinari d'atenció integrada i només ens falta un detall,
que hem de ser capaços d'implementar-lo a tots els territoris. Al mes de setembre vam tenir l'oportunitat de fer una reunió de caps de servei, que hi ha persones que esteu aquí que hi vau ser-hi, que vam discutir sobre això. Això, juntament amb la nostra administració, acabarà sent un document i que vam discutir sobre models de gestió, sobre fluxos de pacients, sobre aspectes de gestió clínica i relacions amb la comunitat i què havia de passar amb els professionals, i que espero que d'aquí a poc temps puguem fer un document que pugui ser expandible, lliure i criticable per tots. Els nostres documents sobre el Pla Estratègic d'Atenció Geriàtrica i Paliativa de Catalunya són prou potents i defineix molt bé què són els serveis territorials, no? Els serveis territorials són aquells òrgans que gestionen tots els recursos especialitzats de geriatria i cures paliatives que hi ha en un territori, estiguin en un hospital d'aguts o no. Jo crec que per donar sentit als serveis territorials haurien de tenir tots els recursos de la cartera de serveis disponibles en aquest moment. I ara voldria explicar una mica coses de l'experiència pròpia. Aquest és el nostre servei de geriatria territorial, que inclou la població d'Osona i la població del Ripollès i que inclou la intervenció en aquests quatre llocs. Perquè quin context aporta a la creació dels serveis aquest servei territorial? Un, el que ja l'hem repetit. És a dir, si algú pensa que no hi haurà vells complexes aquests propers anys, és que no ha escoltat. Vull dir que la realitat és tan evident que no cal parlar-ne més. Que l'atenció integrada és la resposta, i també els serveis territorials ajuden a donar resposta al tema de falta de professionals en determinats territoris. L'objectiu no és integrar perquè és guapo, perquè és bonic, perquè és simpàtic, sinó perquè és probablement una de les poques vies de canviar els resultats dels pacients i de canviar els resultats d'una manera eficient. I per això té sentit la idea dels serveis territorials. Com ens hem organitzat nosaltres? En primer lloc, hi ha uns aspectes de gestió. Les entitats territorials s'han de posar d'acord. Quan més entitats territorials tinguis, més dificultats tindràs, però si no es posen d'acord les entitats no te'n sortiràs. Això desenvolupa a unes direccions assistencials que poden ser úniques o compartides. I la figura clau de què funcionen els serveis territorials, ara ja ho puc dir-ho perquè no ho soc, és el cap de servei. Aquí ha d'haver un cap de servei que aglutini tots aquests recursos d'aquest territori i que gestioni tots aquests professionals. Ara nosaltres gestionem 28 professionals metges, 11 residents de geriatria i també alguna resident d'infermeria. I quin paper ha de tenir el CatSalut aquí? Home, jo crec que el CatSalut ha de validar aquestes organitzacions territorials i jo diria que les ha d'incentivar d'alguna manera en els llocs on siguin possibles. Sempre que parlem d'atenció integrada, no hi ha un moll únic que vagi bé a cada lloc, però de que no hi ha un moll únic a no incentivar-ho, hi hauria un altre camí. El punt de vista pràctic. El punt de vista pràctic dels serveis territorials es basa en la gestió clínica. Aquí hi ha d'haver un màster de gestió clínica perquè això funcioni. Què ha d'incloure? Hem de tenir objectius territorials que siguin superiors als objectius de cada dispositiu concret, sense lesionar els interessos de ningú, però han de prevaldre els objectius territorials sobre els de recurs. Segon punt, hi ha d'haver un model assistencial, entenent com a model assistencial els aspectes aquests més de coordinació entre els diferents recursos i, per tant, passa a ser clau l'anàlisi dels fluxos de pacients. Com deia l'Augusto, si volem que estiguin més a casa i menys a l'hospital, doncs això ha de funcionar diferent i els fluxos de pacients han de ser diferents. Tercer, hi ha d'haver un model d'atenció únic. És a dir, si tenim un model d'atenció únic, aguts, a la intermèdia, en els equips que treballen a la comunitat, passa una cosa que per mi jo crec que és important. Les estructures de coordinació i tot això van minvant, perquè tenim la mateixa manera de funcionar i la mateixa manera de treballar, les estructures de coordinació van perdent pes. Hem d'establir relacions amb la resta de gent de l'hospital. Ens hem de veure com ens relacionem amb la resta de gent de l'hospital, com ens relacionem amb la comunitat i com
aquest gran repte dels professionals, com el gestionem, com ens espavilem per atreure professionals, per atreure gent en formació i perquè els professionals estiguin en forma, que és l'element clau, perquè hem dit per un cantó el cap de servei, però si no té un equip que funcioni, que estigui en forma, les coses no... Si la primera línia no va, les coses no van. I això, bueno, ha passat tota la vida, que això és així. Ara entraré a reflexionar sobre els fluxos de pacients. I amb el tema dels fluxos de pacients no és que sigui la panacea, però els hem d'entendre. I sobretot introduir un concepte. El que passa en un lloc no és el resultat d'aquell lloc, és el resultat d'altres llocs. El que li passa a un servei d'urgències depèn del que li envia a primària. I el que li passa a primària és com ha donat les altes l'hospital o com ha treballat l'intermèdia. És a dir, estem tan interconnexionats que medició de flux en determinats punts dona més informació de les que realment ens pensem. Llavors, anem a veure com tenim nosaltres el territori. Nosaltres, el territori, la identificació PCC-MA que tenim la que tenim. Tenim 2,41 de PCC, 0,53 de MACA, però ens hem entretingut a mirar quina edat tenien aquesta gent. I resulta que la complexitat està, almenys en el nostre territori, absolutament lligada a l'edat. És a dir, que no sé si és induït, perquè nosaltres mateixos afavorim molt la identificació suggerida o què és, però tenim aquestes dates. El 70% tenen més de 80 anys. Al Ripollès tenim una identificació més o menys igual i aquí l'edat ja marca moltíssim perquè al Ripollès tenim un envelliment extraordinari i, a més, saludable. Ara anem a mirar què ens passa als hospitals amb això dels fluxos de pacients. Quan mirem a l'Hospital Universitari de Vic què li passa amb els vells, doncs resulta que aquest any 23 ha donat 3.099 altes convencionals, aquí no hi ha ni CMAs, altes convencionals d'aguts, n'ha donat mèdiques i quirúrgiques, i que el 30% de les altes d'aquest hospital doncs, són de gent de més de 80 anys. I el 15% de les urgències hospitalàries són de gent de més de 80 anys. Per tant, què passa aquí? Bueno, la unitat geriàtrica d'aguts ja fa el que pot. Us juro que treballen molt els adjunts de l'hospital, bueno, el servei, la gent de la UGA treballa molt, però no donarà l'abast a veure tota aquesta població. Per tant, tots els serveis de l'hospital han d'estar implicats d'alguna manera o una altra a l'atenció d'aquest grup poblacional. Anem a veure ara, encara anem a filar més prim. Què els hi passa als de 85 anys? Que aquests sí que són tots fràgils, quan ingressen a l'hospital. No tota la població de 85 anys és fràgil, però la de 85 anys que ingressa a l'hospital, la majoria, pràcticament un 90% són fràgils. Aquest any la UGA ha donat 1.848 altes de persones de més... No, perdó, l'hospital ha donat 1.848 altes de més de 85 anys. Nosaltres tenim una població de 85 anys de 5.395 persones i, per tant, podem calcular la taxa d'admissions per 1.000 habitants. Tenim 342. Si algú s'ho mira i mira, observarà una variabilitat extraordinària entre els propis territoris de Catalunya, ja no dic Espanya, inclús a altres llocs de fora. Per tant, una simple dada com la taxa d'hospitalització d'aquest grup de població dona molta informació de com es comporta un determinat territori. El nostre territori veí, doncs aquest any ha tingut un atac, el Ripollès ha tingut una taxa d'admissions d'aquest grup de 272 per 1.000 habitants. Per què? Doncs, tinc algunes idees, però no tinc la veritat absoluta d'això. I després, com és el flux d'aquests pacients de 85 anys quan surten de l'hospital? Doncs el que ens passa és que depenem extraordinàriament molt de l'atenció intermèdia. Nosaltres tenim una estada mitjana de l'hospital d'aquest grup de població molt baixa, 5,5 dies, 5,6 aquest any, i en canvi depenem molt de l'atenció intermèdia. Ai, perdó, no volia dir això. Depenem molt de l'atenció intermèdia per poder donar aquestes altes. Per tant, la interdependència, ara parlem de la situació a l'alta, la interdependència entre la intermèdia i la unitat d'aguts i especialment en aquest grup de pacients és importantíssima. Quins factors determinen que uns territoris tinguin més ingressos d'aquest grup de població en tinguin menys? Jo crec que hi ha diversos elements. Un és la pròpia cultura del territori i de com es treballa en aquest entorn i de quines aliances hi ha entre proveïdors.
L'altre ve condicionat per determinants socials. Ja hem comentat abans, nosaltres haurem els determinants bàsics socials de la salut, els hem d'afrontar en tots els nostres recursos i en tots els nostres serveis, i també ve condicionat per la disponibilitat de llits que tinguem, tant d'aguts com d'intermèdia. Jo crec que aquest número que em sembla que has dit 2, i pico de llits d'aguts, 2,5, jo diria que Catalunya no compleix el lloc, i jo diria que ni Espanya. Bueno, però jo diria que no sé si és un element clau de qualitat tenir tots els llits d'aguts aquests que es diu, o realment tenim molts llits d'intermèdia, o millor tenim estructures comunitàries que donen resposta. Jo no sé respondre aquesta pregunta. No sé respondre aquesta pregunta. Com planifiquem l'alta d'aquests pacients? I una mica veure quin rol té l'atenció intermèdia en el nostre territori. Del total d'altes de l'Hospital General d'Aguts, ara ja no parlo per edat, un 12%, gairebé un 13% van a l'atenció intermèdia i un 7,1% van a la hospitalització domiciliària, i veieu que el tema d'edat té un impacte molt important. Tenim un dels centres d'atenció intermèdia, que és l'Hospital de la Santa Creu, que hi ha un 36% dels ingressos que rep aquest hospital són step-up, són gent que venen o bé d'urgències o venen de la primària. Què hem de fer urgències? No sé, però una mica el que dèiem abans. Si un vol tenir visió territorial, ha de baixar urgències, o s'ha d'entendre amb les urgències, és on passen coses. Per tant, nosaltres hem intentat introduir el 3D+, com a eina de cribatge per detectar els pacients fràgils. I jo crec que aquest model que proposa la Dolors Garcia del 3D i com actuar a urgències, jo crec que és un model interessant. I aquí apareixen una sèrie de dades que també donen molt clar a veure com funciona un sistema. Nosaltres tenim un índex de reconversió d'ingrés de persones de 85 anys o més que arriben a urgències, que és del 58,8%. A mi em sembla molt alt, però jo no sé tampoc als altres territoris quines dades tenim. I tenim una freqüentació d'urgències de gent molt gran també altíssima. Tenim 648 per 1.000 que fan freqüentació a urgències, i a dalt al Ripollès encara aquesta dada és més alta. Per tant, tenim una freqüentació a urgències d'aquests grups poblacionals extraordinàriament importants. Què tens tu per reconversió d'ingrés? Sí, que un senyor de la urgència, és a dir, de tots els senyors que veuen a urgències d'una determinada edat, quants d'ells acaben ocupant un llit convencional d'un ingrés convencional. Llavors, quin rol té l'atenció intermèdia en aquest moment a urgències? Pues cada setmana hi ha 4,7 malalts que van directament a la intermèdia des de urgències. Per tant, element gap o nucli o punt clau per l'organització d'un servei territorial de geriatria. Fem una ullada a les RESIs. Primer, comentar-vos que a Osona és la població, els que venen de residències, tenim una taxa d'ingrés de gent de residència de 450 per 1.000 places de residència. És el col·lectiu que ingressa més a l'hospital. Per tant, hem de fer coses. Recentment hem pogut provar un model d'integració primària-geriatria a partir de gestores de casos a la residència de Ribes, i els resultats han estat extraordinaris. Canvia el lloc de mort, canvia l'utilització d'urgències, però no canvia una mica, canvia d'una forma extraordinàriament significativa. Jo m'atreveixo, i en aquest fòrum m'atreveixo a dir-ho, és impossible resoldre l'atenció residencial sense una col·laboració estreta entre l'atenció primària i l'atenció especialitzada. I qualsevol model, sigui de la forma que sigui, que no inclogui aquestes dues coses, és molt difícil que pugui tenir bons resultats. Un altre grup d'interès per als serveis territorials de geriatria i cures pal·liatives és els pacients que es moren, i on es moren i què passa. En aquest moment, saber la mortalitat hospitalària és fàcil. És a dir, nosaltres l'any passat
336 pacients es van morir a l'hospital d'aguts, 412 es van morir a l'atenció intermèdia, això suma 748, i el que sabem és habitualment, excepte els anys de Covid, quanta gent es mor a Osona. Per tant, la resta és mortalitat que no és a l'hospital. I aquesta mortalitat que no és a l'hospital es sol repartir un 50% entre resis i un 50% a domicili. Com són la gent que es moren a l'hospital? Home, ens ha preocupat una mica veure que el 55% de persones que es moren a l'hospital tenen més de 85 anys. Un fa pensar que un percentatge d'aquests pacients probablement podrien haver estat proactius o podrien haver hagut, no dic tots, dic un percentatge d'aquests pacients probablement és variable. I que tenim una identificació maca poblacional de 0,5, però en canvi el percentatge de pacients que es moren que han estat identificats com a maca és molt baix. Aquest últim any també hem fet una ullada a aquest nou indicador o aquesta manera de mirar, que és el temps passat a casa els últims 6 mesos de vida. I això ens ha donat sorpreses. La mitjana d'una mostra de gent que es van morir a Santa Creu de 80 anys, de 134 pacients, havien passat a casa dels 180 dies, en havien passat 155. Però en aquests últims 6 mesos havien generat 2,6 urgències de promig, 1,5 ingrés d'aguts i 1,26 ingressos d'atenció intermèdia. Passa alguna cosa. Un territori on ens posem medalles que l'atenció pal·liativa i això que ho fem molt bé, ens passen coses. Per tant, jo crec que analitzar, és bàsic analitzar el que realment ens passa. Per tant, jo crec que el flux de pacients s'ha de mirar. Tots els serveis han d'estar preparats per atendre gent de més de 80 anys. Els serveis d'urgències han d'analitzar el que fan i quina reconversió en ingrés tenen i quines alternatives a l'hospitalització generen des d'urgències. Jo crec que els hospitals han de saber quines taxes d'hospitalització tenen de gent gran del seu territori, perquè dona una idea de funcionament de territori. Cal que l'atenció d'aguts i l'atenció intermèdia han de ser el mateix, han de formar part de la mateixa manera de fer. El tema en primària, si no trobem mecanismes d'entendre'ns i de coordinar-nos, els nostres resultats no canviaran. I l'anàlisi de fluxes obre un ventall molt important d'àmbits de millora. És a dir, hi ha una possibilitat de recerca aplicada importantíssima per intentar entendre perquè això és d'una manera en un lloc o és d'una manera en una altra i quines àrees de millora es poden crear. Serveis de geriatria s'han de preocupar del model assistencial i dels fluxes, però s'han de preocupar de la qualitat. És a dir, hem de veure, si diem que tenim un model d'atenció unificat, l'hem de poder mesurar. Això és un intent de poder mesurar tant a la UGA com als hospitals d'atenció intermèdia amb quina freqüència fem les coses que diem que hem de fer. És a dir, si diem que determinarem l'índex de fragilitat a tots els malalts, doncs mirem en l'informe d'alta a veure si això ho hem fet. I els resultats són aquests. Doncs a la UGA ho fem menys, a Santa Creu ho fem més i a Sant Jaume una mica menys. I llavors fem identificació suggerida de veritat, és a dir, posem en l'informe d'alta aquest pacient, el proposem que sigui identificat com a MACA o PCC, doncs ho fem en aquesta proporció que es veu aquí a la segona línia. I si diem que treballem amb atenció centrada en la persona, establim objectius terapèutics de supervivència, de manteniment de funció i de qualitat de vida, i això ho posem en l'informe d'alta i ho hem consensuat amb el malalt o amb la seva família, doncs això ho fem en aquesta proporció. Igual si posem nivell d'intervenció davant de crisis i, per últim, si hem fet revisió sistemàtica de la medicació segons el model PCP. Això ho fem o no ho fem? I això hem de garantir, si diem que tenim un model d'atenció comuna, doncs les coses aquestes comunes hem de garantir que les estem fent. Què hem d'aconseguir els serveis de geriatria dintre dels hospitals d'aguts? Bueno, que això de la identificació de la fragilitat ja s'escapa de la geriatria. Tothom ha de poder fer aquest tipus de cosa. Els malalts que ingressen a l'hospital sabem molt bé que fan complicacions. Posem aquestes complicacions que fa els malalts fràgils quan ingressen a l'hospital, els ha de tenir clar tothom. La prevenció de la davallada funcional, el tema del delírium. Hem de tenir projectes quirúrgics compartits. En aquest moment, si no tenim projectes compartits amb els cirurgians, estem perdent el temps i perjudiquem els resultats dels malalts.
El tema de la millora funcional continua sent un tema bàsic, però reviseu-vos bé tots a casa vostra, però tenim àrees de millora segur i els hospitals també han de desenvolupar models amb la primària. Com ho hem de fer, això de la primària i les residències? Si algú té la solució, que ho digui. Totes maneres, jo crec que disposem d'un element a Catalunya que és important. Primer, la creació d'aquest espai d'aquí al mig, entre l'àmbit hospitalari, que ja inclou la intermèdia i l'hospital d'aguts, ha de crear aquest espai compartit amb la primària. I això cada territori ho ha de fer. Tenim un element que ens ajuda molt a fer-ho, que és la ruta de complexitat. La ruta de complexitat ens pot ajudar a establir això. I hem de tenir clar que quants més ens necessiten és quan hi ha crisis. Però per manegar bé les crisis hem d'haver actuat prèviament. Per tant, no n'hi ha prou en poder gestionar bé les crisis, perquè amb això no ens en sortirem. Hem de fer coses pels malalts complexes en situació estable i hem de fer coses pels malalts complexes en situació d'estabilitat i el concepte d'anticipació ha de ser un element clau. Què vol dir anticipar-se? Anticipar-se vol dir fer plans d'intervenció, vol dir fer planificació avançada, tenir converses en profunditat amb els malalts, etc. I això hem de fer-ho igualment a les resis, ja n'he parlat una mica. En el món, com es fa això? Jo crec que hi ha hagut mils i mils d'intents d'intentar fer projectes compartits entre primària i geriatria per resoldre el problema del malalt geriàtric a la comunitat. Hi ha moltíssima informació i els elements comuns que solen tenir tots aquests projectes és que hi ha tecnologia en aquesta interfície, hi ha d'haver sistemes de comunicació fàcil entre els diferents professionals, hi ha d'haver sistemes d'informació compartit, hi han d'haver elements que ens... És a dir, aquest repte és tan gruixut que amb la bona voluntat i prou dels professionals no hi ha prou. Necessitem inversió i necessitem tecnologia per poder afrontar aquest tema. I per últim, ja quasi bé no em queda temps, el tema dels professionals. Si no tenim els professionals, no hi haurà ni serveis integrats, ni serveis de geriatria, cures pal·liatives, i els resultats no funcionaran. Per tant, quins avantatges i quins problemes tenen els serveis territorials? Per una part, la mobilitat dels professionals. Nosaltres, quan diem que algú se n'ha d'anar a treballar a Can Davano, no li agrada. Hi ha un cost de transport. Els professionals encara en el seu cervell diuen jo soc metge de pal·liatius, jo soc metge de convalescència, encara tenim una organització que la mobilitat no forma part del DNA dels professionals. Per tant, aquest és un element clau que haurem de treballar i que haurem d'incentivar. I llavors, quins avantatges té això? Bé, doncs, si ets un servei territorial gran i tens molts professionals, tens possibilitats de fer sessions compartides de qualitat, tens possibilitats de fer recerca de qualitat, pots fer projectes definits pels interessos de les persones, etc. És un mecanisme d'atraure talent i resultats, però també té barreres, que és aquest de la mobilitat. I després voldria acabar igual que he començat. És a dir, m'agradaria veure si realment us creieu que això és una oportunitat i si realment penseu que això transformarà o no transformarà els sistemes de cara a poder resoldre la problemàtica que tenim tots de com atendre la fragilitat i aquests malalts grans complexes que, si no ho sabíeu, ja fa temps que han arribat i van venint. I per tant, hem de trobar una solució. Moltes gràcies. També volia donar les gràcies a la gent del meu servei, perquè al final tots aquests números no són meus, són el resultat de moltes persones que fan coses i de molts malalts que hem anat atenent. I res, gràcies. Vols aigua o no? Ja no sé si m'acerca l'aigua.
Disculparem al doctor García perquè ha hagut de marxar a dos quarts, que ja ens ho ha dit, i donem la... Tindrem un tur de paraula de 23 o 25, i en aquest sentit... la gent que està online, que sàpiga que pot fer preguntes a través del chat o a través dels comentaris de la plataforma, i 74. Dels que estem aquí, si algú vol fer alguna intervenció, pues que aixequi la mà i li fem arribar el micro, i si no, jo mentrestant li faria una pregunta al doctor Espaulella, pregunta d'amics, allò de que no és original meva, però sí que deia allò de Joan, on estan les teves cicatrius? Ara faré una resposta optimista realista. És a dir, si tingués moltes cicatrius, moriria jubilat. I no he decidit jubilar-me perquè estic convençut que aquest missatge és extraordinàriament important i que val la pena compartir-lo. I per tant, jo el que sí sé és que això és una història de picar pedra contínua. És a dir, els resultats dels sistemes integrats venen 8 i 10 anys després. Jo vaig tenir la sort, a l'any, deu fer uns 10 o 12 anys, vaig poder anar a Torbay. Torbay era el lloc de la... era la cuna de la integració clínica fa a Anglaterra. Vaig fer un viatge de dos dies, no? I quan aquella gent em van explicar que canviar els resultats dels ingressos hospitalaris de la gent gran i tot això, portaven 10 anys i ara tenien resultats, vaig pensar, bueno, tranquil. Per tant, aquesta resiliència que vol la generació dels canvis, i llavors com veus que això realment passa, doncs, ostres, això anima a continuar. Llavors, aquí al mig, que hi ha lius, el qui no vulgui pols no vagi a l'era. És a dir, si tu vols, apostes per un sistema integrat i penses que no tindràs lius, dedica't a una altra cosa, perquè si no tindràs un problema. El que passa que són lius amb propòsit, i que al final acaben donant els seus resultats. I, a més, jo ara veig com allò que s'alineïn els astres. Veig l'administració posada en el tema de la transformació, veig que la necessitat apreta tant que no hi ha cap més solució que generar canvis. És a dir, i que els sistemes aquests del que hem fet fins ara, del hàmster, hi ha més malalts, doncs donarem més altres i treballarem més, no funcionarà, perquè a més els professionals joves no estan disposats a això. Volen altres coses, volen innovació, tecnologia, una altra manera de fer, i allò que fèiem fins ara, jo recordo que ja sóc una mica gran, deia, ara hi ha més malalts, doncs ens arremangàvem i fèiem més altes. Ara ja no sé què, doncs ens arremangàvem, i això no va així. És cert que hi ha d'haver flexibilitat, però requerim un model de treball diferent. Jo crec que tenim elements, és a dir, llavors, elements els tenim. La gran dificultat de tot això és la implementació. És a dir, gastem molta energia en pensar els models i poca energia de com generar el canvi per implementar-los. I hem de gastar els models, ja els tenim, i són fantàstics. I el problema està en com implementar-los. I sobretot, fer-los molt senzills. Traguem estructures de coordinació i d'això. Una governança potent i a treballar. I equips de primera línia a treballar i fer coses i tecnologia. Jo crec que la tecnologia ens ha d'ajudar. Discutir un malalt ha de ser tocar un timbre i fer una vídeo amb el metge de capçalera. La història clínica l'hem de tenir junt. Més faltaria. Les altres organitzacions ho tenen, tot això. Coincidint amb el que tu deies, a Barcelona hi ha una quantitat de proveïdors en primària, no? Les seves, no? Algunes que ara han entrat, però que costa saber el que els hi passa perquè fins ara no compartien història clínica compartida. És a dir, és molt difícil, s'ha de simplificar
És a dir, en el cas concret del territori de l'Eix Dreta, quan es recorda que hi ha una quantitat de proveïdors, tenim molts hospitals d'atenció intermitja, però, sí, sí, però sistemes informàtics diferents... No es parlen. No, sí que ens parlem, sí. No, no, no. I que els sistemes... Els sistemes no. Informàtics són els que no es parlen entre ells. Bueno, nosaltres, per la FLS, hem muntat una app externa, no?, suportada per... Aprofitant que a Sant Pau els cardiòlegs ja fa temps que tenen telemedicina per transplantats i això, vam lograr convèncer una de les empreses que ens muntés una... Bueno, totes les dades de la, totes les dades de l'FLS les bloquem una app perquè no tenim manera... No, no, ara tenim un problema, ara que per exemple, com a objectius de variables hi ha les dades de l'FLS, no tenim el CMBD perquè... Hi ha quatre institucions que volquen dades allà i estem en negociació i en sense volcar les dades de l'app al CatSalut perquè ens puntuin, no? A la... Ah. No, no, no. És que no tinc... Volia fer... Ja. A mi. No, que en aquesta línia jo crec, Joan, que és totalment d'acord i nosaltres, per exemple, que jo he dit que estàvem reforçant, és que no he tingut molt de temps més per explicar-ho, però... Quan nosaltres sí que estem reforçant aquestes estructures de coordinació, tenim una teleconsulta, l'experiència que tenim amb la teleconsulta, que no fa massa que la teníem amb l'IC3 i tal, que l'hem treballat a fons perquè ens puguem comunicar d'una manera tomadaca, ens ha canviat molt. La GTAI és una unitat d'una persona a temps no complert, vull dir, que gestiona allò unes hores al matí. És a dir, que tot aquest protocol de col·laboració està molt, molt basat en la comunicació online. Les reunions de la finca, aquesta estructura, són amb Zoom o amb Teams o amb... Tens? Vull dir, penso que hem d'anar per aquí. No podem tenir unes estructures... Ens hem de coordinar i ens hem de conèixer i conèixer-nos constantment. Perquè... Però sí que és veritat que hem d'utilitzar tota la tecnologia per poder... per no tenir 50.000 estructures hipertrofiades per aquesta coordinació. L'altra cosa que jo també volia comentar-te és que en quant al tema del 3D+, nosaltres ara hem començat el servei d'urgències perquè jo crec que és una eina que ens pot donar molt de resposta. És una eina, vaja, la Dolors va presentar el seu treball i sí que és veritat que urgències és un punt clau i és un punt en el qual hem d'estar. No sé, volies preguntar alguna cosa més? Jo vull dir una cosa petita. Tot i que tota l'estona he anat parlant de números, de gent que va, gent que ve i quina taxa de quina cosa, l'altra, a mi no em preocupen tant els números. A mi em preocupa ara pogués fer un seguiment de la funcionalitat dels pacients a veure què els hi passa. Quants pacients dels que ens venen a veure al cap de 3 mesos han recuperat la seva funcionalitat? Perquè, ostres, nosaltres la nostra feina és aquesta, és mantenir la funció dels pacients. També hem de saber la seva satisfacció i la seva experiència, però quan els hi preguntem què els hi preocupa en els nostres malalts és mantenir la funció. I, per tant, si treballem amb la idea aquesta del What's Matter, jo crec que és bàsic que d'alguna manera puguem seguir la funcionalitat dels nostres pacients i que aquest sigui un element clau. Però, indefectiblement, les dades que tenim encara van vinculades a la manera que ens contracten i a la manera que ens paguen i amb les altes que fem i per tant tenim aquesta informació la tenim. Però aquesta informació jo no l'explico com a resultats, sinó com a resultats de sistema. És a dir, aquella imatge de dir, ostres, en aquest batibull d'aquest pacient, la mesura d'una cosa aquí ens dona informació del que ha passat abans i potser inclús del que passarà després. Per tant, les bases de dades aquestes que tenim són molt importants per entendre el que passa als pacients. Per tant, quan parlo d'aquestes dades no en parlo amb un objectiu de finalista de quantes altes hem donat, sinó d'una informació que tenim per saber el que passa i per poder comprendre el que passa. No com a eina de pagament ni de cobrament, sinó com a eina de funcionament. I una altra cosa que has dit que a mi em preocupa moltíssim és el tema dels professionals. Jo ho he anunciat al final perquè pensava que això que sortiria. Perquè clar,
realment hi ha manca de professionals i els professionals volen, jo vinc perquè vull fer hospitalització a domicili, no? Jo vull fer, no? I llavors crec que això, inclús ja no només, no és un problema a l'atenció intermèdia, vull dir, jo he estat a l'atenció d'hospitalització i el tema és en diferent igual. I quina és l'estratègia? Què podem fer per poder tenir aquesta atracció dels professionals? És a dir, ha de passar per incentius? És a dir, si tu ets plurifacètic, tindràs algun incentiu? Ha de passar per alguna altra estratègia? Jo amb això tinc molta confusió i també ho poso sobre de la taula perquè realment és un problema. El Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf té 4 residents per any. Això és una tasca que ha anat portant el doctor Justi des de fa molts anys i tenim residents, 4 residents de geriatria. Tenim infermeres de geriatria en formació, tenim metges de família, és evident, perquè suposo que això ho compartim tots. Clar, aquests professionals, quan els coneixes, volen, i com que hi ha manca, el mercat és el que està, volen anar a fer allò el que volen en aquell moment. Algú pot fer alguna aportació amb això? Perquè sí que és un tema que a mi em preocupa moltíssim. Bueno, jo d'aquesta última part, jo crec que tant al principi el doctor García com també ho han comentat els altres ponents, el disposar d'un servei gran amb imatge pròpia és el que es veu que pot ser un dels elements que pugui fer arraigar no només als teus professionals, sinó a treure talent. I, de fet, una mica el que està passant en els nostres territoris amb l'ICO també va una mica així, amb un servei molt gran que atreu talent i que també afavoreix aquesta anada i tornada de professionals. Hi ha algunes preguntes o aportacions. Hi ha una primera que diu que si es podrà disposar de les presentacions. Això sí, els ponents ens cedeixen el PDF, es posaran a la web del Consorci en format PDF, perquè si no, no pesen massa i no es poden veure. Llavors hi ha un parell de preguntes que van molt vinculades a pacients de l'òrbita de la psicogeriatria o de malalts joves, que diu que si una unitat de psicogeriatria està preparada per tenir persones més joves compreses amb edats entre 50 i 60 anys, però que són derivades per patologia psiquiàtrica. Jo crec que això, si m'ho permeteu dir així, no és l'objectiu d'aquesta sessió i m'estimo més no perdre temps no afavorir aquesta resposta, però de fet no és l'objectiu d'aquesta jornada tècnica. Volia que pugés una miqueta això. Havia un altre baix. Ens preguntaven si malalties com l'Alzheimer i altres demències que generen gran incapacitat. Jo crec que quines perspectives d'inversió o d'apostar per la gent gran. Aquí el que sí que podem dir, i ens pregunten, que la gran importància d'invertir en capital humà per humanitzar l'atenció, i diu que grinyola el que se sent als mitjans de comunicació de les llars de gent gran relacionat amb menjar, neteja, etcètera. En aquest sentit, nosaltres, afortunadament, no som administració. El que estem és molt preocupats per l'atenció correcta o fer la millor atenció possible dins de l'entorn, i si algú dels ponents en aquest sentit vol afegir alguna cosa, jo encantat, però si no. I sí que volia fer una pregunta a Helena en el sentit de, mitja resposta ja l'ha feta, però quan parla de l'UTAC, que són les unitats d'atenció a la cronicitat prioritàriament potenciades per l'ICS, és com feu l'engranatge entre les dues institucions. Que jo crec que aquí, i el Joan ho deia molt bé abans, en el sentit de que diu menys coordinació i més governança, més enllà d'aquesta figura, diguem-ne, de
del gestor, de la persona que està al darrere agafant, no sé, volantes interconsultes, anades i tornades. És a dir, l'engranatge entre l'UTAC i el consorci o el que seria l'atenció intermèdia, com ho esteu lograant? Mira, jo t'explico. Hi ha una part de l'estructura que és una part molt basada en el que dèiem abans, en una coordinació i uns circuits molt basats en la teleconsulta, en la comunicació online, ja sigui un metge a primària, fa una teleconsulta, la teleconsulta arriba tenim una porta d'entrada única i llavors a partir també amb el sistema informàtic, que per cert actualment l'hem canviat i és una mica complicat perquè els sistemes informàtics, els canvis de sistemes informàtics són complicats, però sí, com sigui, hi ha una porta d'entrada única, la teleconsulta arriba on hagi d'arribar, a la unitat de demències, a un ingrés a PADES, a COMBES, a tal, i després a les altes de l'hospitalització hi ha un preal. Hi ha una mínima coordinació entre una persona que està a darrere de les teleconsultes per lo que pugui passar i que gestiona algunes coses del sistema informàtic, que és un metge a l'hospital, de l'atenció intermèdia, i una infermera de l'UTAC que també fa el mateix i que ells estan totalment coordinats i es parlen, però no són dedicació exclusiva a aquesta estructura. I després tenim el que penja d'això és la CIMCA, que és una comissió que ens va molt bé perquè també ens veiem les cares, encara que sigui per Zoom o presencialment, que és una comissió on es discuteixen aquells casos que pel simple circuit de la teleconsulta i dels criteris que ja tenim penjats a les teleconsultes quan tu les fas per IS3, doncs al costat ja fiques criteris d'inclusió, criteris d'exclusió i poses la mia per això. Llavors, amb aquest aspecte, hi ha alguns casos que no entren, bueno, com en tota medicina, que hi ha molts grisos, es comenten, són casos més complexos o que han creat algun conflicte, alguna dificultat, es comenten en la CINCA. Aquesta gestió de les teleconsultes passa a la CINCA, passen els casos aquests a la CINCA i cada mes o així es reuneix i això també ajuda una mica per compartir els criteris, per compartir els casos, per conèixer-se una mica més. I l'altra cosa que et volia dir és que en el Consorci Sanitari del Penedès-Garraf hi ha un projecte que encara no l'ha començat, però que sí que estem treballant-lo i ja tenim definit el perfil, és que es volen crear la figura dels assistents clínics. Suposo que heu sentit dels assistents clínics. I crec que amb aquestes estructures, i nosaltres també treballem molt, és l'eina de treball del Consorci, que és la metodologia Lean, el Hoshin. Llavors, hem fet també amb metodologia Lean uns atresos per acabar de coordinar això i a veure si podem encaixar la figura de l'assistent clínic per deshipertrofiar estructures de coordinació, però que realment tinguem els circuits i els vincles clars. Sí, la pregunta tenia també un altre vessant i és si això ha sorgit tot de baix cap amunt o de dalt cap a baix. Aquests acords, sí, ha sigut la bona voluntat de gent que hi creia en el projecte o ha estat un encàrrec? Bueno, això ha sigut de crear un projecte i de buscar tots els punts de millora d'aquest projecte. De fet, hi ha hagut un aspecte de baix cap a dalt, que és la figura del doctor Molina, que és una persona que havia tingut experiències amb això i ell s'ha posat molt en aquesta línia. I hi ha una, és a dir, coincidint amb un tema doncs, bueno, de mi mateixa, que porto la direcció de tota aquesta atenció i que penso, crec molt en aquesta realitat. Per tant, s'han trobat els astres en aquest aspecte i estem molt coordinats i anem a l'hora. Sí que és veritat que hi ha un tema també de baix cap a dalt, personal, de la gestió de l'UTAC amb la GETAI aquesta, que és la que us comento que el doctor Molina ha anat donant-li toms, pues és que s'han trobat perquè s'han entès molt bé i llavors han pogut muntar aquestes coses i encara les estan remuntant. Aquestes setmanes que ve tenim tota una feina amb la primària, d'anar a la primària per anar explicant i per anar fent aquesta formació, vull dir que és un no parar això. Bueno, jo seré... Hem sigut molt puntuals per l'inici, serem puntuals per acabar. En aquest sentit, sí que crec que una bona part de les preguntes que havia plantejat el doctor García en la seva moderació han trobat més que una resposta única, sí un enfoc des d'àrees diferents.
en aquest sentit, jo crec que val molt la pena veure com gent que des d'una vocació molt inicial de les cures pal·liatives també ha evolucionat cap a aquest model d'anar integrant. Altres més des de la part més geriàtrica també hem anat cap aquí. Jo me quedaria amb les paraules del Joan quan diu això no té retorn. El tsunami, la ola ja viene, o sigui que només es tracta de si estem més o menys preparats per parar-la. Del Jordi, agrair-li la substitució in extremis i a més d'això ens ha obert també tot allò que es pot fer des d'una àrea molt urbana, que és molt diferent a lo que ens ha posat també a sobre de la taula els problemes d'atomització dels sistemes d'informació, de com també com tothom intenta donar resposta en base a les seves necessitats, fins i tot amb alguna col·laboració público-privada, com pot ser això que has comentat dels cardiòlegs, i quines són totes les àrees en les que s'està obrint. D'igual manera que la governança, diguem-ne, comuna entre Sant Pau o l'acord entre dos proveïdors, com el CSI i Sant Pau, per millorar l'atenció a aquesta població. I jo em quedaria amb això. Jo només volia fer una aportació dient el que deies dels professionals. Jo crec que tenim un problema molt greu, que jo crec que la societat espanyola geriàtrica i la catalana també, és que jo crec que geriatria és una especialitat. Els residents fan geriatria la immensa majoria com a última opció, no com a primera opció. Jo crec que anem molt enredrits. Nosaltres, per exemple, tenim l'assignatura de geriatria. Jo crec que fins que no manem socialment que la geriatria és una especialitat de futur, que té de futur, no de present, perquè el tsunami està aquí. És a dir, ja pots anar al banyador i el burro de bany perquè ja està aquí, no? Fins que això no s'entengui i no l'administració aquí, que crec que l'administració i els mitjans de comunicació tenen molt a dir aquí, perquè la gent segueix, els metges segueixen, no els agrada molt el bitxo, la infecció, les vasculitis, no? Però el que hi hagi molt gran. No? I llavors, un cop aquesta gent escull en geriatria, crec que els hem de fidelitzar, els hem de treure, no els hem de maltractar. Jo crec que durant molts anys el nostre sistema ha estat molt maltractador, molt maltractador. Els aquí presents a la taula hem fet moltes guàrdies, no hem encantat de treballar fins les tantes. I hem patit molt. Això és inimaginable, no? I ara ells ho reivindiquen. És a dir, d'entrar un diumenge al matí de guàrdia, sortir el dilluns a les 6 de la tarda, a fer guàrdia el dissabte i lliurar el dilluns, crec que hi ha una diferència. Totalment d'acord. Em deixes dir una cosa petita, molt petita. Jo crec que hi ha un tema molt important, que és que nosaltres mateixos de vegades som ageistes. És a dir, ha de desaparèixer del nostre parlar que el problema del sistema de salut és un problema dels vells. El problema del sistema de salut és que no s'ha organitzat per atendre els vells. Vull dir que hem de trencar que nosaltres mateixos, sense voler, tenim actituds ageistes i que, per tant, ull viu, inclús amb el llenguatge, perquè és extraordinàriament important. Jo ara dedico una part important del meu temps a la docència de geriatria de 5è i 6è i us asseguro que quan els expliques la geriatria amb passió, els hi agrada. Però llavors, quan miren cap a fora, diuen, ostres, però això no té prestigi, què passa? Però realment la gent, els nostres estudiants de medicina, són brillants, tenen bons currículums, són estudiosos, són treballadors i que, per tant, hem de fer alguna cosa, hem de generar una xispa diferent. Sí, però jo crec que és un tema molt social, ja, per acabar, no? Perquè quan surgen gran, a la tele les novel·les no els llegeixo simpàtics. És a dir, hi ha una realitat que existeix, que és la gent altament discapacitada i hi ha un ageisme social. És a dir, aquesta gent està tapada i amagada i existeix, No? I jo recordo que jo coneixia un guionista de televisió, que pobre, que ja està mort, sempre deia, t'haig de donar idees perquè facis una sèrie de televisió on te surti un iaio que estigui fumut, collons, perquè existeixen, no? Perquè existeixen. No tots els iaios poden ser simpàtics i que foten caliquenyos i queden els nets per fer gambarrades, no? Sinó hi ha una realitat que no la podem tapar, no? I en aquest home, la mala pata, que es va morir fa uns anys i se'ns va acabar el projecte. Bueno, va, ja veieu que tenim moltes ganes de raonar. Sí. Moltes gràcies a tots.